Hola, bon vespre a tothom i gràcies per estar aquí. Com veieu, aquest mes hem canviat la ubicació del Consell de Barri per petició dels veïns i veïnes que, bueno, que havien demanat de poder anar alternant i també celebrar aquesta part, diguem-ne, més de baix del Carmel, no? Aquí al Bocanord, doncs, algun Consell de Barri. I intentarem, a la mida del possible, anar alternant les ubicacions, no? De la biblioteca i Joan Mercè aquí al Bocanord. Primer de tot, volíem disculpar la regidora, la Mercedes Vidal, perquè per motius de salut no pot ser avui aquí, al Consell de Barri, tot i que li hagués agradat molt. I bé, ja heu vist l'ordre del dia, procedim ja a començar, perquè hi ha diversos temes. I el primer és, bueno, com és habitual, informació i retorn del govern sobre les actuacions realitzades i o previstes al barri, no? Algunes de les quals, doncs, ja s'han acabat i han fet seguiment als anteriors consells i altres més noves, i que ho farà l'Eduardo Vicente, el gerent del districte. Bona tarda. Bé. Com deia la consellera, repescant algunes qüestions que veu plantejar els veïns, veïnes, al darrer Consell de Barri i altres qüestions també que hem anat provocant, informo d'algunes qüestions. Primer, ho hem anat compartint també a altres Consells de Barri. L'any passat, el 2017, l'Ajuntament va activar, diguem-ne, una campanya per conscienciar a la ciutadania, al veïnat, tots els temes de males pràctiques amb el concepte de neteja. A nivell de contenidors, papereres, etc. Això ho havíem explicat l'any passat, vam poder posar en marxa uns recorreguts per tots els barris, els districtes, amb uns agents cívics que anaven fent aquesta interlocució amb la gent, i recordo que cada mes, doncs, tocaven temàtiques diferents, sobre el deixar el que era mobiliari, els voluminosos al carrer, temes de gossos, etc. I va acabar la campanya i la veritat és que vam fer un balanç prou positiu perquè es van treure bastantes dades, vam detectar punts negres que també ens van ajudar a millorar el nostre servei de neteja i inclús també es van fer enquestes a veïns i veïnes i tenim prou dades que inclús un 30% de la gent a la que s'ha preguntat van reconèixer que havien canviat algun hàbit arrel de tota aquesta campanya, no? En concret, al Carmel i també amb Teixonera, per exemple, una problemàtica que tenim de conscienciació ciutadana, doncs, és a fer servir millor els contenidors i no tenir brutícia a l'entorn dels contenidors, no? Que la gent sigui respectuosa amb això. Aquesta és una problemàtica que s'ha donat molt dins d'aquests dos barris, dels 12 barris que tenim al districte, i aquesta era una qüestió, no? Per exemple, una qüestió també novedosa és que molta gent deixa objectes a les afores dels contenidors pensant que vindrà un altre i els reutilitzarà, se'ls quedarà per fer-los servir. Va? Aquesta és una pràctica que s'està extenent, que hi ha aquesta consciència de no deixar-ho perquè sí, sinó perquè es reutilitzi, i això, doncs, jo crec que és una cosa que hem de tenir present també per veure com treballar-la. Dins de la neteja continua sent alta la percepció de que els carrers estan molt bruts pels temes de les caques dels gossos, per anar així una mica en singular. I en aquest sentit, aquí a Horta-Guinardó, no ho està fent cap altre districte, però estem engegant una prova pilot, que és, hem posat en marxa una patrulla de guàrdia urbana, li diem la patrulla canina, que durant tot aquest mes d'abril, perquè ara acabarà a finals d'abril, tenim una patrulla que matins i vespres, les hores, diguem-ne, hores punta de passeig de gos, doncs estan recorreguent tot el districte, amb tot un llistat que tenim de punts on tenim això localitzat, i també zones on juguen parcs infantils, etc. I aquesta patrulla està composada per tres agents que van de paisà, diguem-ne, no van uniformats, i estan ja, doncs, denunciant i localitzant gent, doncs, que en aquest sentit és incívica i no està complint amb els seus deures. Això, recollirem dades, veurem com funciona i si pot tenir un bon impacte. Una altra qüestió, deixant ja la neteja, era compartir també que al Turó de la Rovira, sabeu que tenim els antiaeris de tot aquest espai, hem començat també a fer actuacions de disciplina urbanística
amb la voluntat de treure el que són les antenes il·legals que hi ha allà dalt a la muntanya. I era compartir amb vosaltres que aquest any, durant aquest primer trimestre, hem obert els 5 primers expedients disciplinaris per començar a treballar això. Hi ha més antenes, hi ha pràcticament una trentena d'antenes, però hem començat ja amb 5 per anar actuant en aquest sentit. Ja que estem al Tro de Rovira, també comentar que com molts veïns i veïnes sabeu, és un punt de gran afluència de gent, d'un ús molt massiu, visites a turisme, etc., tot el que són els miradors. Durant aquest mandat hem estat fent diverses accions per tenir això més controlat, més dirigit, més regulat, i aquest any incorporarem novetats. Hem reforçat amb un nou lavabo que està al costat del que és el Museu d'Història, que diguem-ne gestiona tot el que és l'espai museïtzat. Hem incorporat aquest nou servei. Estem treballant per posar-hi a l'entorn de la muntanya una senyalètica per advertir a la gent que allò és un espai natural a cuidar, a preservar, perquè també té tot l'aspecte històric que té. Hem també instal·lat un nou sistema de comptatge de la gent que fa servir el Tro de Rovira, que es passeja per allà. Tenim un sistema, allà, últim model a nivell tecnològic, que s'està fent servir només també a la Sagrada Família, i el tindrem al Tro de Rovira, que comença recentment a funcionar, i ens donarà també informació en viu al moment de la gent que hi ha, els volums que tenim. També incorporarem més vigilància. Ja tenim uns agents cívics que estan allà els caps de setmana als vespres. Som a l'únic punt de la ciutat que a les nits estaran fins les 2 de la matinada, però també els caps de setmana incorporarem un servei similar a la rotonda del que és la pujada Panorama a Tro de Rovira, si coneixeu aquell punt que hem reforçat amb uns fitons per només permetre l'accés als veïns. Quan el trànsit es compliqui i es tingui que regular l'espai, tindré també aquest suport. I comentar això en referència al Tro de la Rovira. Sense baixar encara de la muntanya, també avançar. Demà tenim una reunió amb els veïns d'aquest àmbit, que el carrer Gran Vista i el carrer Mulbert posem en marxa el dilluns que ve un estacionament regulat, el que es deia àrea verda. Dic que era àrea verda perquè ho estan pintant de color blanc, és una nova àrea blanca que és només per residents, només podran aparcar allà els veïns i veïnes de residents en aquests carrers, i estarà ja regulat, s'està ara pintant aquests dies per posar-se en marxa el dilluns que ve. Després, qüestions més d'espai públic que havíem tractat a Consells de Barri anteriors. A finals d'any vam acabar obres que ens vau demanar urbanitzar el passatge Ros, això s'ha pogut fer. Hi ha una demanda reiterada que a vegades ens heu fet per fer possible que les comunitats de veïns del carrer Alguer 2 i 4 puguin ser accessibles dins el que és el tram d'Alguer, diguem-ne que està a l'alçada també de la biblioteca. Això ho hem anat a repassar amb els serveis tècnics, i és impossible aquests números per la inclinació i l'elevació que té el terreny. S'han pogut fer rampes fins on s'ha pogut, però no es pot arribar a aquestes comunitats. I per últim també explicar que l'estiu passat, va acabar també a la tardor, dins el concepte d'habitatge, l'equip de govern aquest mandat té una preocupació i una prioritat en el món de l'habitatge, va promoure i vam fer amb uns equips tècnics que van estar treballant exclusivament al barri del Carmel per poder fer un cens, com un inventari de vivendes, habitatges que estiguessin buits, que no tinguessin cap mena d'ocupació. Vam tenir aquest equip de tècnics, que sapigueu que aquí al Carmel tenim 15.500 vivendes particulars, diguem-ne, on viuen les famílies i els veïns i veïnes del barri, i en base a informació que tenim dels consums, subministres, quan hem detectat vivendes que potser el consum era molt baix o nul, que és un indicador de que allà dins no hi ha ningú, traient aquestes dades es va fer aquesta feina focalitzant dels 15.500 unitats de vivendes que tenim al barri, es va fer sobre 2.000. I aquestes 2.000 vivendes, aquests equips van anar a examinar-les, van anar presencialment a veure com estaven, i d'aquestes 2.000 van sortir aproximadament unes 240 que efectivament estaven buides. Bé, això ha sigut una campanya que ens ha donat molta informació. D'una banda,
els nostres equips d'habitatge doncs, han contactat també amb aquestes propietats per veure com treballar junts per oferir aquestes vivendes perquè puguin ser ocupables, puguin ser de lloguer social, veure com des de l'Ajuntament fer suport perquè no quedin buides, i també ens ha donat informació sobre finques que, bueno, que pateixen qüestions d'infrahabitatge, etc. Bueno, és informar que estem treballant tot això i s'ha fet aquest zoom sobre el barri del Carmel, i justament aquest mes d'abril i maig s'està fent la mateixa tasca de censar aquestes vivendes que tinguem buides, però a tot el districte. S'està fent a tota la resta d'11 barris que tenim, i jo calculo que per l'estiu doncs, tindrem tota una radiografia sobre aquesta qüestió. Jo, per part meva, res més, us donaré la paraula a Pau, que teníem un parell de temes de mobilitat, d'autobusos i altres aspectes. Sí, bona tarda a tots i totes. Un tema que surt recurrentment als consells de barri és la Rambla del Carmel com a espai públic que actualment no està fent les funcions d'espai públic pels veïns i veïnes, sinó que és més un nus viari, no?, de connexió entre el túnel i la ronda, que no un espai pel gaudi dels veïns i veïnes del Carmel. A l'últim Consell de Barri, si ho recordeu, ja vam explicar que iniciàvem amb Barcelona amb BIMSA, que és l'empresa pública que fa les grans inversions de la ciutat, el treball per poder elaborar uns avantprojectes que contemplin les peticions veïnals que ja recurrentment ha anat fent el barri del Carmel. Tant es va fer al gener del 2015, el mandat passat, a finals del mandat passat, una passejada on es van detectar algunes necessitats de millora. Un any més tard es va tornar a fer una sessió en aquesta mateixa sala, també on es van fer propostes de necessitats que tenia la Rambla del Carmel per respondre a les necessitats dels veïns, i això s'ha recollit, i com ja vam dir, durant aquest primer trimestre un equip tècnic ha començat a treballar les possibilitats de millorar la Rambla, de fer una intervenció de cara al mandat vinent, però sí que durant aquest any i pico que queda de mandat poder treballar una proposta concreta de millora de la Rambla. Com us deia, es va contractar un equip tècnic que ha estat treballant. Just la setmana passada ens van presentar els primers resultats, i la idea és llançar a principis de maig un concurs d'idees perquè diferents equips d'arquitectes, en base al que els veïns i veïnes heu proposat, en base també a algunes propostes molt concretes, per exemple el Jesús va fer baixant molt al detall amb l'expertesa tant tècnica com també veïnal, tot això s'ha analitzat, i la idea és que hi hagi un concurs que aporti llum, diguem, i propostes de solucions per acabar d'aquí un any amb un avantprojecte concret d'actuacions a la Rambla del Carmel. Un altre tema que també toca, no?, el barri del Carmel, encara que no estigui directament a dins, és el Parc Güell. Com també recordareu, a l'últim Consell de Barri també va explicar que s'estaven fent unes jornades participatives amb els veïns de l'entorn per definir com el Parc Güell havia de respondre al seu entorn, i per tant com els veïns del Carmel, de Can Baró i dels tres barris de Gràcia que també colinden amb el Parc Güell es reapropiaven el parc per a gaudi veïnal, com la relació era el més positiva possible, com pal·liàvem el millor possible els efectes negatius de tenir una joia turística com és el Parc Güell tan a prop, i tot això es va treballar, es va presentar una mesura de govern fruit d'aquesta feina feta amb aquestes sessions amb els veïns i veïnes, i a principis del mes de maig es constituirà un grup d'impuls i seguiment del Parc Güell, on hi haurà tant el govern com els gestors del Parc Güell, com experts com, per exemple, la Càtedra de Gaudí, bueno, tot un seguit d'institucions que tenen a veure amb el manteniment del Parc Güell, i també es vol que hi hagi una representació dels veïns i veïnes dels barris de l'entorn. Com que això serà a principis de maig i estem reunint-nos a principis d'abril, encara no tenim gaire clara la composició específica del grup, i per tant la proposta que us fem és que, com que hi haurà d'haver un representant del Consell de Barri del Carmel, igual que hi haurà d'haver
un altre de Can Baró, que de cara a aquesta primera reunió, que segurament serà la primera quinzena de maig, aquesta primera representació la pugui fer el vicepresident del Consell de Barri, el Frank, que està aquí a la taula, en tant que és veí del barri del Carmel, que pugui anar a aquesta primera reunió i després acabar de valorar si el Frank s'ho pot combinar, perquè tampoc sabem, l'hem enganyat, diguem, però no sabem ni l'horari de les reunions i, per tant, hem d'acabar de veure si ell podrà assumir o no. En tot cas, aquesta seria la proposta, que s'obrirà aquest grup, que d'entrada hi pugui anar el vicepresident del Consell de Barri, que el va escollir el propi Consell de Barri, el mandat anterior, si no m'equivoco, i que després ell pugui fer el retorn a la comissió de seguiment i al Consell de Barri del que es treballi en aquest grup d'impuls i seguiment. També dir-vos, en relació al Parc Güell, que igualment es crearan grups de treball específics de temes més concrets, com és la mobilitat i la relació amb l'entorn, el comerç a l'entorn del Parc Güell, i aquests sí que seran més oberts a tots els veïns i veïnes interessats, i per tant que hi haurà més espais de treball al voltant del Parc Güell. I, per últim, també en relació al Parc Güell, un altre clàssic dels temes que surten al Consell de Barri del Carmel i també de Can Baró és els problemes associats al sobreús de la línia 24 per part de les persones que visiten el Parc Güell. Com sabeu, la línia 24 és una línia que va des del Paral·lel fins al Ferran Tallada, diguem, pel tros de Doctor Bové, que passa per espais molt atractius pels visitants de la ciutat, com és Plaça Catalunya, tot el Passeig de Gràcia, la Pedrera, les Placetes de Gràcia, el Parc Güell, i això suposa certa saturació de la línia, tot i que segurament és una de les línies amb una freqüència més alta de les diferents línies de la ciutat. Com que això era un dels temes que anava sortint en els consells de barri dels barris de l'entorn i també és un dels temes que més va sortir en les propostes, en les trobades de treball del Parc Güell, des de Mobilitat i TMB, que és la regidoria i l'empresa que gestiona, diguem, l'empresa pública gestiona els transports, han fet una proposta per millorar la línia 24. Aleshores, és una proposta que ara us presentarem, que ho farà el Paco, que és de la regidoria de Mobilitat, i que volíem compartir amb vosaltres. Vale. Ai. Bueno, en primer lloc, indicar que el tema de la línia 24 es pot abordar des de diferents perspectives. Hi ha unes perspectives que es poden... Hi ha una estratègia que es pot aplicar directament sobre la línia estudiant millora sobre la mateixa. Hi ha estratègies de més, diríem, de més temps que requereixen una implementació de més temps, que serien mesures com, per exemple, millorar tot el que té relació a l'accessibilitat general del Parc Güell a través de bus turístic o llançadores. De tot això ara no parlarem perquè és una qüestió que requereix molt més desenvolupament. Ens hem centrat una mica en el que seria el comportament que té ara mateix la 24 i veure si amb ocasió de la implementació de la línia D50, que és una de les línies noves de la nova xarxa que implementarem l'11 de juny, i que té que veure amb el recorregut de la 24, si podem fer alguna millora jugant amb les dues línies per veure si podem treure un benefici per la línia 24 en el sentit de reduir en la mesura del possible el passatge de turistes i alhora intentar augmentar la capacitat de càrrega que té la línia 24. Llavors, estem estudiant una proposta que consisteix en que la línia 24, en lloc d'acabar en Sant Antoni, acabi en l'entorn de la plaça Catalunya, és a dir, faci el mateix recorregut però que acabi en l'entorn de la plaça Catalunya, i el tros que deixaria de fer en l'àmbit de plaça Catalunya-Sant Antoni, que el reculli la D50 que inicialment estava prevista finalitzar en la plaça Catalunya. És a dir, que el que aconseguim amb això és que la D50 que ve des de Ciutat Meridiana i acabava la plaça Catalunya, ens acabi més lluny, ens acabi al barri de Sant Antoni, amb la qual aconseguim més intercanvis amb altres línies i aquesta diagonal agafa més potència perquè realment creuaria tota la ciutat.
I alhora reduir la 24 des de la plaça Catalunya, perquè hem vist amb l'estudi de la gent que puja i baixa en les diferents parades que hi ha una concentració molt important de turistes que agafa la línia en l'entorn de Sant Antoni fins a la plaça Catalunya, i si aquest tros el retallem deixaríem aquesta gent, li faríem més difícil amb aquesta gent utilitzar la línia, d'acord? Llavors, amb aquest canvi el que aconseguiríem és que la línia, que ara té uns 6 minuts de freqüència aproximadament, passés a tenir 5 minuts i per tant tindria un increment de capacitat del 20%, que és un increment bastant és important, i ho podríem fer. Ja veuríem la data de quan podríem fer aquest canvi, però o bé podria ser cap al juny o bé podria ser cap al novembre d'aquest any, que és quan apareixeria la última fase d'implementació de la nova xarxa bus. Bueno, podem posar unes imatges. Aquesta és la proposta que hi havia inicialment, el 24 ja us el coneixeu tots i totes. La línia que surt amb lila és la proposta que hi havia inicialment de D50, que com veieu va des de Nou Barris, des de la zona nord de Nou Barris, passa pel districte, passa pel Passeig Maragall, per a Claret, i va a buscar diagonalment la plaça Catalunya. Bueno, aquestes són les parades, que aquí no cal entrar tant al detall. La proposta seria intentar fer menys atractiva pels turistes la línia 24, que és un dels problemes que té actualment, que va al Mercat de Sant Antoni, tota la zona d'Universitat, Plaça Catalunya, Passeig de Gràcia, etc. Traient-li l'últim tram, que vist el comportament, diguem, de la línia, on puja la gent, on baixa, on pugen més turistes, que això es compta, diguem, amb la quantitat de gent que pica amb targetes específiques, diguem, de turistes, com la Ola Barcelona o les d'aquestes que són de diversos dies, i hem vist que aquí hi ha una concentració alta de on comencen alguns turistes el seu recorregut cap al Parc Güell. Aleshores, per això la proposta seria que aquest tros de recorregut de Ronda Universitat fins al Paral·lel el deixés de fer la 24, millorant la freqüència que està fent ara la línia 24, però acabant a plaça Catalunya. I bueno, aleshores, com normalment els que sigueu habituals dels consells de barri, normalment amb aquest punt el fem informatiu i no obrim un torn de paraules. Avui, com que el tema del 24 és una proposta nova, que és recollint els neguits que han anat sortint. Hi ha altres propostes que també s'estan estudiant. En el marc del procés participatiu del Parc Güell sortien propostes de potenciar que la gent pugui anar amb metro, que el metro té una capacitat molt més alta d'absorbir passatge que no els autobusos. Hi havia propostes de racionalitzar les parades que hi ha a Ramiro de Maeztu i Carretera del Carmel, perquè algunes estan molt juntes i per tant la gent que ve des de Doctor Bové heu de parar moltes vegades per arribar a Sant Llei i potser no cal totes les parades que hi han. Hi havia propostes d'instal·lar expenedors de bitllets a la vorera perquè també es fa molta cua, perquè molts turistes, com que no obtenen el tíquet, fan allà la cua mentre el conductor els hi ven i no sé què, no sé quantos. Tot això també s'està estudiant, eh? Això no és la solució, sinó que és una proposta per mirar de millorar la línia 24, no és ni l'única, ni és definitiva, ni el dia que es faci l'endemà la 24 funcionarà perfectament, en som absolutament conscients, però sí que creiem que és un pas endavant per millorar aquesta línia. Per tant, obriríem un torn de paraules acotat a la presentació aquesta del 24 per veure què en penseu. Vale, pues, a veure, aixequeu les mans, he vist una per aquí i aquestes quatre. Vale. Pues, l'Antonio, aixeca la mà, que així t'acosten el micròfon. Recordeu que heu d'esperar que us donin el micròfon, perquè com que gravem el Consell en vídeo per poder fer l'acte i penjar el vídeo, si no, no se sent. Bueno, considero que todo esto del 24 está muy bien, porque si es cuestión de pasar, que los vecinos podamos subir en el autobús, porque hay veces, sabéis vosotros, que tenemos que estar esperando hasta 3 autobuses para poder subir. Bueno, pero no es el caso este. El caso mío era al V17. El V17 de subida del puerto viene mucha gente al Parque Güell.
Entonces, mi pregunta es si le vais a dar alguna solución al V17, porque hay veces que también viene lleno y no podemos subir. O sea, que queríamos... Y luego también, si el 24 va a tener acceso arriba, si se va a hacer algo para los de aquí de la Carre Mulver, a ver, porque esta gente se encuentran que están aturadas abajo y tienen que subir mucho. Hay gente muy mayor, con movilidad reducida, y esta gente pues necesita algo, no quizás con la frecuencia de 5 minutos, pero sí con una frecuencia de un poco más de tiempo, que puedan hacer sus compras y puedan subir. Vale, merci. Vale, y había una noia aquí al mig. Bueno, a mi em sap greu, però això del turisme ha de créixer encara més i més. De fet, ara rebrem un super mega vaixell ple de turistes, llavors es col·lapsarà igualment. Jo crec que bueno, suposo que està molt ben pensat, però a vegades pugen grups de 20 persones amb el pinganillo i et col·lapsen un grup de turistes japonesos tot el bus, i això passarà amb tots. Posis els busis que posis. Llavors, nosaltres que venim de la feina i tal, que no podem seure, que és tot un recorregut molt llarg, doncs potser hauríem de posar un transport per ells. Perfecte. Just darrere hi havia una altra senyora. Sí, gràcies. Jo estava en la mateixa línia. A veure, nosaltres estem a l'última parada del 24, doctor Bové, una zona super descuidada perquè bueno, no tenim accés al metro, perquè sabem la pujada que representa, baixar encara, però pujar no. Llavors només falta que se'ns limiti el recorregut dels 24, perquè ens les hem de, bueno, tenim un esforç enorme per arribar on hem d'arribar. Llavors, en línia amb el que deia la companya, jo crec que això no solucionarà el col·lapse de l'autobús 24, sinó que la proposta seria posar un autobús específic que fes el recorregut de Passeig de Gràcia fins al Parkway per un bus turístic. Un bus turístic que no fos d'ús públic de la resta dels veïns. Gràcies. Sí, aquí davant hi havia els dos. A ver si el 24 nos va des de Doctor Bové hasta el Mercado de San Antonio, que nos va perfecto porque además nos deja en paralel. La gente cada vez somos más mayores. Y nos va mejor coger el autobús en casa y que nos deje en paralel, que no que tengamos que hacer dos tramos de autobús bajando y subiendo. Entonces, el problema no está en Cataluña paralel, porque yo cojo mucho esa línea y la verdad es que de paralel a Cataluña vamos 5, 7, 9 que bajan en Cataluña. Sí, sí que bajan en Cataluña, pero bajan 4, 3, no bajan más. El problema está en Cataluña Parkwell, o sea, es horroroso. Hay días que coges el autobús en casa y menos mal que te has sentado, porque si no te sientas, vas hasta Cataluña de pies, porque es que no hay sitio, o sea, no hay más asientos. Sí que va la frecuencia mucho mejor que antes, esto se ha mejorado muchísimo, pero no nos quitéis el 24 hasta paralel, por favor, porque es que realmente nos estáis quitando en breve el V17 hasta el mar, aunque luego nos pongáis el H no sé cuánto. Por favor, no nos quitéis más cosas, porque al final pediremos la carta al rey, no al ayuntamiento. Sí, sí, sí. Sí, bueno, dos temes. Un, parlant del 92, o sigui, en principi veig que el 24... es farà ara el mes de juny o juliol, el 92 canviar-lo per l'UV19 suposem que anirà millor, però està clar que en aquests moments el 92 no funciona, vull dir, la freqüència que no va, per tant tenim un problema greu amb el 92. L'altre tema és sobre possibles solucions. Aquí s'han comentat algunes, hi ha dos que jo crec que també s'haurien de tenir en compte. Bueno, tres són tonteries, però no tant. Un, que és la menor, és que, si us plau, poseu indicadors a dins dels autobusos en català, ja ho feu, però en anglès i en japonès, de que la gent passi enrere, perquè això de que la gent puja
i es queda al davant, moltes vegades no podem pujar. Això és una tonteria, però suposo que no costaria tant. L'altre tema és que per ordenança es prohibeixi l'ús turístic del servei públic. O sigui, això de que veure una persona, que jo, els que he vist són japonesos, suposo que altres també, amb el pinganillo i amb els mòbils, home, això per ordenança s'hauria de prohibir. O sigui, l'explotació comercial d'un servei públic subvencionat és una vergonya. Per això no paguem els nostres impostos. Paguem els impostos per fer que el servei públic sigui accessible per tothom. I en aquesta línia, l'últim tema és que a veure si podeu avançar amb el tema dels bitllets segregats, és a dir, que cadascú pagui d'acord amb les seves condicions. S'ha dit que això s'estava estudiant. És horrible que un turista pagui exactament igual que nosaltres, que paguem 1,20, si no m'equivoco, la T10 o S20. O sigui, ho vin bitllet combinat. No, aquesta gent ha de pagar com quan nosaltres anem a qualsevol ciutat, com a mínim el que costa el servei, no el servei subvencionat. I això tècnicament és possible. Bueno, insisteixo en el 92. A veure, el tema dels turistes al bus 24, jo també penso com el Quim i com els altres veïns, primer, no és que paguin el mateix subvencionat, és que entren sense pagar. I no passa res, perquè els conductors ja m'han dit és que i què vols que faci? Si no m'entenen, he de conduir, no puc fer res. Llavors nosaltres anem picant i ells no piquen. Després, els turistes no agafaran el bus turístic perquè és molt més barat agafar el nostre bus. Llavors aquí s'hauria de mirar d'alguna manera o fer la mateixa línia del 24, però fer cada dos busos un que sí que posi turístic i no sé, alguna cosa, perquè com que és més barata la tarifa nostra, ells agafen la nostra com és normal. Gràcies. Sí, sobre el 24 és... Sí? Jo creo que lo más oportuno sería poner un autobús directo en Cataluña Parkway exclusivo para turismo con precios necesarios como el nuestro. Y así iría más fluido el 24. Gràcies. Jo crec que era l'última paraula, el quadre aquell. Començo pel final. Aquesta és una proposta per millorar la línia 24. En paral·lel, una de les propostes que s'estava treballant amb el marc de millores de la mobilitat al voltant del Parc Güell era, per exemple, la possibilitat de posar un bus llançador específic que pogués descarregar de part dels turistes les línies 92, 24, la B17, etc. Tot això, o la 116 que dona a l'altra banda. Tot això també s'està treballant, que és el que us deia al principi. Fruit del treball que es va fer amb el Parc Güell, van sortir tot de propostes, alguns d'aquí em consta que veu anar a les sessions de treball del Parc Güell i van sortir moltes idees. Totes aquestes s'estan treballant amb els diferents actors, tant de gestió del propi Parc Güell com els dos districtes que compartim el Parc Güell, etc, etc, etc. Tot això s'està treballant. I això és una proposta més concreta que no treu que s'haurà de fer alguna cosa amb el 92, amb el B17, amb tot això. Avui ens centràvem només en la 24 perquè és un canvi que proposem, que creiem que millorarà, però que sí que volíem compartir-lo amb el barri. Nosaltres quan fèiem aquesta proposta era perquè mirant les dades d'ús del 24, dels 16.000 usuaris al dia que té el 24, persones que pugin entre Sant Lleí i el Doctor Bové, és a dir, entre Sant Lleí i el final, i baixin a la zona passat Plaça Catalunya són 60. I per tant, vèiem que l'ús veïnal d'anar des del Carmel fins passat Plaça Catalunya era poc. I en canvi, sí que veiem que el volum de gent que l'agafaven al principi al voltant del mercat de Sant Antoni per anar fins al Parc Güell sí que era molt més alt i la proporció, per tant, l'ús
turístic que veiem que tenia la línia en aquest tram era més alt, segons les dades, analitzant qui puja, qui baixa, on puja i on baixa, era més alt l'ús de persones que visiten la ciutat que no l'ús veïnal. I és per això que fèiem aquesta proposta, perquè a més aquesta proposta ens permetia canviar la ubicació de la parada de Plaça Catalunya, que no quedés just a la boca del Corte Inglés, a la boca del metro, a la boca de tal, que convida a pujar-hi encara que no hagis de pujar al Parc Güell, perquè està allà al mig, i que quedés una mica a una altra ubicació, un pèl més amagada per la gent que no va a buscar-la, diguem. I també ens permetia millorar la freqüència de dues línies, perquè la línia 24 augmentaria la seva freqüència amb aquests números que abans deia el Paco, que passaria ara, la freqüència teòrica és cada 6 minuts passa un autobús i passaria cada 5. I per tant, vèiem que era una proposta que no afectava a desplaçaments veïnals, segons les dades que hem tret amb aquests 67 trajectes des de Doctor Bové fins a Sant Llei, no? Gent que l'agafa entre Doctor Bové i Sant Llei i baixa entre Barcelona, Catalunya i el Paral·lel, són 67 usuaris dels 16.170 usuaris que té un dia feiner la línia 24. I a més també permetria una cosa, que és que com més llarga és una línia, més difícil de gestionar és la línia per part de l'empresa, de TMB, perquè com més llarga és una línia, més alta és la probabilitat de que ens trobem algú mal aparcat que fa que l'autobús es pari, de que trobem un embús, de que trobem impediments en el normal funcionament de la línia que van fent que la línia es desreguli. Per això també veiem que si la línia és una mica més curta, era més fàcil de poder gestionar i garantir una millor regularitat a banda de tenir millor freqüència, que també fos amb més regularitat. I això, insisteixo, això no treu en millorar la senyalització de dins els autobusos, que això prenem nota i ho mirem. I això no treu que, per exemple, una altra cosa que s'està mirant és tan senzilla com que el Parc Güell, quan la web del Parc Güell explica com arribar, no digui que hi pots anar 24. Aleshores, bueno, totes aquestes coses que al final és una lluita de David contra un Goliat enorme, però sí que volem anar fent aquestes millores per intentar afluixar la pressió que té el 24. I insisteixo, avui ens centrem en el 24, però no és només el 24. Jo no sé si vols afegir... No, l'única cosa... El tema del transbordament, som conscients de que persones com vostè seria una d'aquestes afectades, però en els números que nosaltres tenim, són, en comparació, són poques els que farien el transbordament. ¿Vale? Amb la qual cosa, el servei per anar a la zona, per exemple, del Mercat de Sant Antoni, es faria amb un transbordament amb la D50. Que, I l'accés, la 55, bueno, hi ha diferents opcions. ¿Vale? Vull dir que contemplant aquestes tres línies, igual la freqüència de pas és d'un minut entre elles. D'acord? Amb la qual cosa, els números ens diuen que aquesta afectació seria tolerable, per entendre'ns. El benefici seria molt millor que el perjudici, per entendre'ns. El tema dels guies il·legals és algo que també s'està estudiant. El que passa és que, clar, com que és un tema que requereix una regulació i no sabem des del punt de vista legal fins a on es pot arribar, però hi ha un grup de treball que està intentant mirar fins a on es podia arribar amb el tema dels guies il·legals. Perquè la idea també, l'Ajuntament està d'acord i teme bé que això no es faci dintre dels autobusos, evidentment. El tema del 92 i de l'V19, esperem, sí, l'V19 serà una línia d'altes prestacions. Ara quan acabem l'última implementació, estarà al novembre d'aquest any, estaran les 28 línies funcionant, tota la xarxa estarà operativa, significa que tots els intercanvis estaran complerts, significa que tota la potencialitat de la xarxa estarà en la seva màxima funcionalitat, per dir-ho d'alguna forma, i per tant, quan tinguem la OE19, estic segur que ens funcionarà millor que la 92 també. El tema dels bitllets segregats, clar, és un tema complicat, perquè ara mateix qualsevol pot comprar una T10, no demanes el DNI a una persona per saber si és de Barcelona, si pot comprar una T10 o no, o sigui, realment és complicat. El tema de la tarifa és difícil. Ha de ser via, lo que hem comentat abans, que hi hagi títols específics per turistes i que hi hagi línies també per turistes, que és
el que al final volem fer. Nosaltres hem comentat això del 24 perquè era una solució que la podem implementar a curt termini. És una solució que ens pot donar beneficis i la podem fer o al juny o al novembre. D'acord? I després hi havia algun tema més, el tema de Mühlberg. Això és un tema que tenim claríssim. Avui no l'hem explicat perquè parlàvem només del 24. El 24 no pujarà mai pel Mühlberg perquè que se'ns quedaria encallat a mig camí. El que estem treballant és per poder obrir la placeta al final, perquè si no l'autobús, que és el 119, és el de barri, el que ha de pujar i baixar, no pot a dia d'avui fer la volta. Tot això s'estava fent l'expropiació, que ja ho hem explicat algunes vegades, i la idea és quan estigui feta aquesta expropiació de solars per poder fer la volta a dalt, poder mirar d'allargar el recorregut per aquí, que abans m'ho he oblidat. Jo no sé, Álvaro, si vols afegir alguna cosa, que també és de la regidoria de mobilitat. Li passem el micro aquí. També dels temes que estàveu comentant és interessant perquè és un tema que estem estudiant, el tema tarifari, és a dir, com aconseguir diferenciar l'usuari visitant d'alguna forma de l'usuari d'aquí, però com apuntava avui, lògicament, és a dir, tenim una legislació que ens impera, que no ens deixa diferenciar per l'origen de la persona, és a dir, no podem demanar el DNI perquè accedeixi. Llavors, l'únic que seria és canviar els títols tarifaris que tenim avui, de forma que l'ús que fem les persones de Barcelona quan utilitzem el transport públic estigui diferenciat d'alguna forma de l'ús que fa un turista que només ve per un període molt curt o alguna cosa així. Normalment en altres ciutats europees el que fan és que les persones doncs, que fan bueno, locals es mouen amb abonaments, el que avui seria una T+, una T50-30, el que passa que aquí són molt més cares que el que et costa una T10 i molta gent acaba fent el càlcul de el que li costa al cap del mes doncs, el desplaçament en transport públic i acaba anant amb T10s. En altres ciutats doncs, no passa això perquè amb dues T10s o amb tres T10s i ets capaç de comprar-te un abonament mensual i molta més gent fa servir això. Què ens passa quan anem a Londres? Doncs que no podem comprar l'abonament perquè ens surt, bueno, no tindria sentit, ningú tindria, i la T10 en canvi té un preu molt més elevat. Si poséssim un autobús que fes el mateix recorregut que la 24 des de Plaça Catalunya fins al Parc Güell només per turistes, com indicaves, lògicament tothom, vull dir, tenim números d'això sí, és a dir, el 50% dels desplaçaments de turistes es fan en transport públic i d'aquests un 62% ho fan servir l'autobús, amb la qual i només un 5% fan servir el bus turístic, que és el bus que tenim doncs, pensat pels turistes. Avui en dia amb el sistema tarifari que tenim molt segur que restaríem reproduint el mateix sistema. Els hi poséssim una línia que recorrés el mateix recorregut connectant Plaça Catalunya amb el Parc Güell, lògicament el 60% de la gent ja està acostumada, ho posa a la Lonely Planet, compra't una T10 i estarien utilitzant la T10, amb la qual tenim doncs, aquestes dificultats avui en dia. El sistema tarifari, un, el bus turístic, que en tenim, imagineu si tenim busos turístics circulant cada 5 minuts, només arriben a esgarrapar el 5% dels desplaçaments que fan en transport públic, la resta, el 62%, utilitzen doncs, el transport que fem servir nosaltres i estem treballant els temes tarifaris doncs, però amb aquestes limitacions i llavors, a part d'aquest tema, aquest és un dels temes que s'avancen com a possibles mesures que poden evitar que menys gent utilitzi doncs, aquestes línies per accedir al Parc Güell per part dels visitants i després doncs, altres, doncs, com ja he anat comentant, el tema de la llançadora està en estudi i els canvis doncs, que vindran principalment del canvi del 92 amb la B19 que també suposarà un increment de la freqüència, com això suposaria doncs, un increment de la freqüència del 24. Esto último es lo que no se puede. El tema és que hi ha legislació europea que preserva la igualtat de drets entre els ciutadans de la Unió Europea que fa que això sigui molt difícil de dur a la pràctica en el dia a dia. I també si al final el metro té 120 estacions, no sé quantes són, i totes tenen més d'un accés, amb més d'una màquina de venda, i per tant, al final, el dels estancs i quioscos no deixa de ser una mica residual a dia d'avui. Jo, si us sembla, per tancar el tema, he vist un parell de mans allà al final, i us demaniré a brevetat i intentem tancar el tema.
Sí, que si no luego no te oyes en el micro y queda un desastre el acta y todo. Hombre, tú ya tienes... Sí, buenas tardes. Es un poco en referencia. Primero, que convendría de que todos estos estudios, que son fabulosos, también tuviesen en cuenta de que la persona se ponga en la situación del vecino del Carmelo que vive en la zona alta del Carmelo. Porque quizás desde el distrito hacer un estudio de la zona alta del Carmelo es muy fácil, pero no para las personas que diariamente tienen que hacer uso de ese transporte, sobre todo para moverse. Segundo lugar, y respecto a que no podemos hacer que los turistas o los que vienen de fuera, en cierta manera, estén segregados o filtrados. Tenéis justo el ejemplo en el Parwell. Los que somos de Barcelona, los que somos del entorno, no pagamos, los que vienen de fuera sí. Empecemos a hacer un estudio en este sentido. Y en tercer lugar, ya que tanto es necesario poder potenciar lo que son el tema de los puestos de trabajo, que haya más personas dentro del autobús, no solamente denunciando si picas o no picas, sino también asesorando a toda esta gente que viene de fuera, de que estas maneras en las que suben al autobús no corresponden y quizás el boca a oreja acabará funcionando para que estos grupos turísticos que... Se decía siempre de que se iba a impedir, cuando se hizo lo del cobro de la entrada del Parwell, de que esto iba a desaparecer. Al parecer no solo no ha desaparecido la entrada de los autocares, sino que se ha potenciado con los buses, como dice el compañero, que son de líneas y de uso para todos los ciudadanos. Gracias. I just darrere, em sembla que hi havia una altra, l'última... Buenas tardes. Yo le decía a ustedes que toda la zona esta de la Plaza Ediza, Rambla, el Carmelo, Calle Dante y todo ello, ¿cómo vamos de aquí allí al parque? Porque yo ayer mismo fui y antes de ayer pues me tiene media hora para ir allí andando. ¿Cómo subimos todos los de esta zona? De el Carrer Dante, Plaza Ediza y esta zona de aquí. ¿Cómo? Porque todo nada más que mirar por aquella zona. Pero la esto zona es esta... en el 86, pero eso es otro tema, oiga, es otra línea. Hoy hablamos la... solo de la 24. Y... Oiga, si estamos hablando del ayuntamiento, no estamos hablando de una no, empresa si particular. Digo yo, no sé. Son ustedes, hablan del ayuntamiento y resulta que es una empresa que es distinta a las otras. ¿Qué? Y de todas maneras no va al Parque Guay. Se vuelve ahí al carrer. En fin, nada más. Una cosa, al Parc Güell totes les persones que siguin ciutadanes de la Unió Europea, si es treuen el carnet, poden entrar gratuïtament, visquin a Calderón de la Barca o a qualsevol ciutat europea. No, tenen els mateixos drets de treure's el carnet per entrar gratuïtament, el Gaudí Més o no sé com es diu, però no es pot discriminar a la gent pel fet de ser residents a Barcelona. I això hi ha sentències europees que ho delimiten molt i que aquí és on s'està estudiant com es pot fer d'alguna manera per mirar de no discriminar els ciutadans i ciutadanes europeus, però sí facilitar la vida a la gent que vivim i que fem ús dels serveis públics cada dia. De tota manera, sí que això està molt, molt regulat a nivell europeu per garantir la igualtat de totes les persones. Hi ha sentències que obliguen a desfer mecanismes d'aquests de discriminació i amb el Parc Güell precisament es va intentar, quan es va impulsar aquest carnet, fer que només fossin residents a Barcelona i no es va poder, i a dia d'avui un veí que visqui a Copenhagen pot treure's el carnet d'entrar de manera gratuïta al Parc Güell, igual que qualsevol dels veïns del Carmel o de l'entorn. En tot cas, jo, si us sembla, com que han anat sortint diferents punts de vista, tant dels residents de Doctor Bové com d'altres espais, passem al següent punt de l'ordre del dia. Això ens hi donem una volta i ho seguim treballant. Com que, insisteixo, ara també obrirem tots els punts dels espais de treball del voltant del Parc Güell, i això, un dels problemes que té el 24 és que passa per a prop del Parc Güell i, per tant, això es pot treballar en aquell marc. Si de cas ho seguim treballant i ho treballarem, òbviament, amb vosaltres. Sí, pues, passem al segon punt de l'ordre del dia, que crec que també és important. Parlarem de temes de prevenció al barri del Carmel.
Bueno, amb aquest punt tindrem primer com una petita introducció de, bueno, de com es du a terme la seguretat pública al Carmel i a càrrec del Xavi Carbassa i l'Elisa Pérez del cos de Mossos d'Esquadra i del Sergi Amposta de la Guàrdia Urbana, que es farà una petita introducció de la situació i després hi haurà també un petit torn de paraules només sobre aquest tema. Sí, es podeu acostar aquí. Sí. Sí, sí. No? Bueno, sí, es pot, eh? No, sí, ara portem cadira. Espera. Clar. Gràcies. Bona tarda. Soc en Xavi Carabassa, el cap de la Comissaria de Mossos d'Esquadra de Horta-Guinardó. Abans de res, agrair-vos l'oportunitat que tenim de poder venir aquí al Consell de Barri del Carmel, perquè a nosaltres ens interessava molt contactar amb vosaltres, bàsicament perquè ara després parlarem de números, sabeu que les estadístiques són fredes i no sempre són agradables. Nosaltres treballem, bàsicament, per saber el que passa en el territori, o bé per les xifres que ens donen les estadístiques, que és aquesta xifra freda que comentava, però també pels inputs que ens arriben per la gent dels barris. Nosaltres tenim molt bona relació, intentem tenir molt bona relació amb totes les entitats i associacions dels barris i sobretot intentem treballar específicament amb les associacions de veïns, que són les que d'alguna manera tenim una comunicació fluida i llavors ens traspassen o ens fan arribar problemàtiques puntuals que pugui tenir un barri, un carrer, etc. I aquí nosaltres li donem un valor importantíssim. Llavors tenim barris on tenim moltíssima relació amb les associacions de veïns. De fet, hi ha alguns que quedem cada mes, ens veiem per veure com ha anat la cosa, d'altres quedem cada 6 mesos, d'altres un cop a l'any i d'altres quan hi ha problemes. I llavors des d'aquí sí que volia aprofitar perquè de la mateixa manera que, per exemple, amb l'Associació de Comerciants del Carmel, i aquí tu saps bé, hem tingut sempre una relació molt fluida i molt constant i amb un traspàs d'informació molt fluid, de la mateixa manera que també ho fem amb el coordinador de les festes, quan toca, tenim una molt bona relació, la interlocució amb veïns, estrictament vinculat vehiculat des d'un punt de vista d'associació de veïns, no l'acabem d'arrencar. Llavors, aquest espai doncs, ens aniria bé primer per poder intentar reprendre aquesta relació amb l'associació de veïns i d'altra, doncs, agafar, si voleu, com a foro de discussió o de trobada aquest Consell de Barri, com vulgueu. Aquesta era la prèvia. I la prèvia era important perquè també tenim en compte una qüestió. Ara es parlarà de seguretat i la seguretat té un problema. I és que parlem de sensacions normalment. I la sensació de seguretat és una cosa subjectiva. Jo ara aquí puc venir i puc presentar tota una sèrie de dades, números, bàsicament, dels fets que comentaven abans, i hi ha gent que se'l pot creure o no, i hi ha gent que li pot omplir o no. Perquè si has tingut un problema, la sensació de victimització, per molts números que jo us doni, doncs no us la treuré. Nosaltres aquí tenim un petit problema i és que ens consta que hi ha algunes xarxes socials que són bastant actives en el Carmel. I això, per una part, va bé, perquè hi ha un cert... perquè corren les notícies, això en part és positiu, però també arriba un punt en què la notícia... La mateixa notícia, quan ha passat 5 vegades, sembla que la mateixa cosa hagi passat 5 vegades i només ha passat una. I això d'alguna manera també comença a generar o escalfar l'ambient o generar una sensació d'inseguretat, una sensació de por, moltes vegades infundada, que també genera pues això, un ambient, una sensació que és difícil de combatre. I per això ens agrada a nosaltres, quan apareixen aquestes sensacions,
poder tenir aquest contacte personal, poder explicar-vos què passa, que ens expliqueu com ho veieu i intentar buscar solucions conjuntes. Aquesta seria la prèvia. Dit això, tampoc no vull allargar-me massa, comentàvem de fer una mica la foto de com està Carmel actualment. Hem tingut un parell de crisis una mica sonades, per això que deia, com a mínim hem tingut una certa repercussió en les xarxes socials. Les dues d'alguna manera es van poder corregir i es van tenir contactes amb persones afectades, vam tenir reunions, vam poder parlar es va reconduir bastant la cosa, entre altres coses perquè es va poder acotar una mica on estava el problema i finalment van haver una sèrie de tensions que han demostrat que van ser efectives perquè quan tens un problema creixent hi ha unes detencions més o menys de qualitat i a partir d'aquí veus que aquell problema cau, vol dir que aquelles detencions han sigut efectives. I això ha passat en dos casos. En el cas de relator d'interior de vivenda, que val a dir que això és un problema general de Barcelona. Bueno, de fet, m'atreveria a dir que és un problema general de Catalunya, perquè hi ha hagut un increment important en tot el país. Però és cert que a Barcelona, especialment, ja portem un parell d'anys, que aquest és un problema seriós, un problema important. I aquí al districte, també, especialment, ja aquí els responsables del districte, amb els quals també tenim molta comunicació i reunions periòdiques, saben que és un tema que ens preocupa i que estem treballant molt en aquesta qüestió. Dit això, malgrat el problema general que hi ha a Barcelona i concretament a Horta-Guinardó sobre el tema de robatoris a vivenda, el que seria Carmel, i ara parlo de dades fins la setmana passada, que són les que hem pogut explotar, estem igual que l'any passat amb aquestes dates, els mateixos casos. Per tant, aquí no hi ha hagut un augment, tampoc una disminució, però la situació és absolutament estable. Van tenir 20 casos l'any passat i tenim 20 casos aquest. Per tant, aquí estem de la mateixa manera, comptant que dintre de l'estructura dels 11 barris d'Horta-Guinardó estaríem als quarts en aquest problema, tenint en compte que el Carmel és el tercer barri en quant a població. Són gairebé 32.000 habitants al Carmel. 20 casos hem tingut. Aquest és un dels casos que comentava abans, en els quals sí que és cert que el gener i el febrer vam tenir unes puntes complicades, vam fer una sèrie de tensions de qualitat i a partir d'aquí la cosa ha disminuït. I un altre dels problemes que també van sorgir, que també van parlar amb pares afectades i que d'alguna manera també van veure que sortia bastant en xarxes i tal, era el tema de les estrabades i una mica de el que seria els problemes en via pública a nivell de robatoris a via pública. I aquí diu una mica el mateix, vull dir, malgrat aquesta sensació d'inseguretat que ha sortit per xarxes i tal, curiosament també tenim els mateixos casos aquest any que en el mateix període de l'any 2017. 17 casos hem tingut aquest any, 17 casos hem tingut l'any passat. I aquí va passar una mica el mateix, vull dir, el gener va començar bé, el febrer i el març es va disparar, que és quan es va generar aquesta petita crisi, perquè la gent va començar a comentar aquí tenim un problema, aquí hi ha gent que està robant, aquí hi ha gent que està fent estrabades, em consta que en algun fòrum fins i tot s'apuntava qui era i on vivia, i el cas és que es van fer també una sèrie de detencions de qualitat, aquí ja ajuntaríem no només Carmel, perquè la zona d'influència aquí es va ampliar també a la zona de Font d'en Fargues, però des que es van fer aquestes detencions això pràcticament ha desaparegut. Hi ha hagut un parell de casos, però això seria un tema bastant estàndard dintre del que estem parlant. Per tant, què vull dir? La resta de qüestions d'il·lícits, doncs el tema de comerç pràcticament és inexistent, la resta de delictes més o menys dels que preocupen a la gent estem o igual o millor que l'any passat, pel que fa a Carmel. I aquí jo sempre m'agrada comentar que hi ha gent que acostuma a venir a consells de prevenció del districte, és una cosa que sempre m'agrada comentar,
que és un rànquing que tenim de barris on surten els 75 barris de Barcelona. I aquí d'alguna manera fem com està el districte i com estan els seus barris. No? Llavors, per el que faria al gener, perquè no, això no pogués posar més dades que les del gener, el Carmel estaria en la posició 46 de 75. Comptant que, per exemple, estarien millor, i ara és una comparativa perquè veieu una mica allò que dèiem de la sensació, estarien millor que el Putxet, estarien millor que Sarrià, estarien millor que el Baix Guinardó, millor que Horta, millor que Sant Gervasi i molt millor que el Guinardó, per exemple, perquè el Guinardó ha tingut 180 casos, mentre que el Carmel ha tingut 95, o sigui, gairebé la meitat. Amb això dic, torno a dir una mica el missatge del principi. Aquests números hi haurà gent que dirà, bueno, doncs pues vale. Hi haurà gent que si ha tingut una victimització directa no la servirà, perquè aquesta sensació d'inseguretat no la treurem. Però sí que, com a mínim, m'agradaria això, que servís com a mínim per obrir un canal de comunicació, de si teniu problemes, canalitzar-los, parlem, ens reunim, ens truquem, buscar els foros que siguin per poder discutir les coses i poder comentar-les, i si tenim i si teniu necessitats, per exemple, d'assessorament, doncs el mateix. Vull dir, això també és una cosa que sempre oferim en tots els consells, que sempre oferim a tota l'associació de veïns, que són, quan vulgueu, en aquest foro, per exemple, que és un lloc molt ben parit, podríem fer xerrades de seguretat. Xerrades de seguretat quan arriben les vacances, o xerrades per seguretat per la gent de tercera edat. De com han de fer o no han de fer tot el tema de les pensions, d'anar al caixer, d'anar a comprar. I si voleu ja podríem obrir altres fronts i parlar de seguretat en internet o seguretat en altres àmbits, que també aquí la Lisa i el seu equip ho tenen molt per la mà i són molt bons explicant tots aquests temes de seguretat. Per tant, jo una mica em quedaria aquí. Si teniu dubtes, les podem comentar. Però em quedo amb el missatge aquest. Si us plau, agafeu aquesta llança que us llenço i aprofiteu-la. Busquem foros, busquem llocs on poder trobar-nos, comunicar-nos, parlar, ja sigui via districte, via associació de veïns, via encara que sigui la coordinadora de festes o la de comerç, m'és igual. Però busquem aquest canal perquè puguem parlar entre tots plegats. Moltes gràcies. Sí, bueno, dos paraules. Això, una mica de presentació. Bueno. Soc Sergi Amposta, soc el cap de Guàrdia Urbana aquí al districte d'Horta-Guinardó. I bueno, en temes de seguretat, evidentment anem de la mà de Mossos d'Esquadra i simplement bueno, portava 2-4 números per comentar referent al Carmel, 4 números així molt en global, més que res perquè vegin una mica quins són els requeriments durant un any, durant l'any passat, tot l'any passat, quins requeriments i quines accions va fer la Guàrdia Urbana o quins requeriments ens van fer els veïns a la Guàrdia Urbana. No? Dintre de tots els requeriments, El primer, que és quasi un 40%, eren temes relacionats amb el trànsit, vehicles mal estacionats, el Carmel té la dificultat que té, doncs, quasi un 40% eren requeriments relacionats amb el trànsit, vehicles mal estacionats, problemes en semàfors, infraccions, tot el que afecta a qualsevol aspecte relacionat amb aquest àmbit. El segon, també molt important per nosaltres, és tot el que afecta a la convivència, quasi un 30%, un 28,9% dels requeriments van ser relacionats amb la convivència. Evidentment, les places, els sorolls, molèsties entre veïns, temes d'incivisme, temes de gossos, també. I el tercer, temes relacionats amb la seguretat, un 20% de tots els requeriments que ens van fer els veïns a la Guàrdia Urbana durant l'any passat en temes de seguretat va ser un 20%.
Hi ha com a molt més avall, el quart requeriment van ser temes assistencials. Al Carmel doncs, efectuem molt també molts temes assistencials. Un 7% dels requeriments van ser situacions doncs, que afectaven els veïns en qualsevol àmbit de la seva esfera privada que necessitaven una ajuda sanitària o policial. Simplement perquè vegin una mica en quins àmbits nosaltres estem actuant. Com a primer, un 40% en el trànsit, un 30% temes relacionats amb la convivència i un segon convivència i un tercer amb la seguretat, un 20%. I res més, oberts a contestar qualsevol qüestió que ens puguin plantejar. Gràcies. De preguntes sobre aquest tema? Sí. Algú més? Algú més? Bueno. Sí, bueno, però bueno. Sí, algú. Gràcies. Jo volia plantejar un tema allà dalt, com dèiem, a doctor Bové, allà que estem els veïns i les veïnes doncs una mica penjats, tenim problemes de seguretat amb ocupes, que no és pel tema de l'ocupació, sinó perquè són gent armada, gent que fins i tot cada vegada s'està expandint més, han atracat el conductor del 24 també, o sigui, volia preguntar una mica com s'està abordant aquest tema, perquè ja et dic, no és pel tema de l'ocupació, sinó perquè els veïns i les veïnes ens sentim molt insegures. Van armats, hi ha alguns que tenen armes i que ja han vingut alguna vegada els Mossos i ens han dit si sentiu trets no us espanteu. Llavors, clar, això ens crea una situació molt incòmoda. Així no sé si l'han dit. Segurament serien altres paraules, però no. A veure, estem al cas, de fet, ja hi ha hagut diferents detencions allà a doctor Bovés i ja s'han fet detencions. Aquí una mica el missatge és el mateix per aquest problema i per qualsevol altre. Lo bàsic per nosaltres és que la gent truqui al 112. En quan vegis alguna cosa estranya, persones que penses que no fan bona fila, una bona fila, o que realment ja veus que estan entrant en un domicili, o que veus que hi ha un conductor de baralla, o que qualsevol cosa, el que ens interessa a nosaltres és que una trucada al 112, que és el més ràpid i el més urgent. Per què? Perquè això ens permet arribar moltes vegades quan ja encara es pot fer alguna cosa, quan hi ha un infraganti. De fet, molts dels detinguts que hem tingut ha sigut gràcies a trucades de veïns, perquè una cosa està clara, un policia a cada porta no es pot posar, no el podem tenir. Però veïns hi ha a totes les portes i un telèfon també el té tothom, el 112 és gratuït. Vull dir, si qualsevol que veu alguna cosa estranya pot trucar al 112, això ens dona peu a poder fer una sèrie d'activitats ràpides que moltes vegades acaben en detencions. I això d'alguna manera hi ha determinades actuacions o determinades activitats que si detecten que d'una forma continuada hi ha presència policial i tal, moltes vegades s'acaba desplaçant. Per tant, a veure, torno a dir-ho d'abans, detencions al doctor Bové s'han fet, parlo d'aquest any, perquè tinc aquí el registre. Estem a sobre, però l'ideal és que vosaltres sigueu els nostres ulls. Això és l'ideal. Segon. Sí. Hi havia... Tu has aixecat la mà, oi? Vale. Fem aquí... Un segon. El micròfon. Hi havia aquesta senyora, el senyor d'allà al final, vaig per ordre, I vostè. Vale. A veure, primer m'ha agradat molt poder compartir amb vosaltres i després et volia preguntar, no al 112, una cosa urgent, però això que deies dels foros, de poder estar en contacte i tal, sí que m'agradaria tenir una cosa més concreta. Quin foro busquem per poder comunicar amb vosaltres o veure què esteu fent o què aneu parlant, o sigui, un foro on jo pugui ficar-me i mirar. Em diuen que contesta. Hi havia el senyor d'allà al fons... Aixequi la mà, que així li acosten el micròfon. Allà, exacte. Bueno, esto es para Guardia Urbana.
porque veo que a pesar de que estuve en el cuartelillo por el tema de dos socavones que se habían abierto en la cuenca de tren, ya está solventado ese problema. Solo puedo decir que, bueno, que agradezco la atención que tuvieron, porque de ahí, desde el cuartelillo, me llamaron al 092 para que pudieran vallar un poco y solventar el problema grave que había en esos dos socavones. Y por otra parte, quiero decir, mira, hace ya dos o tres años, la verdad lo digo esto porque ahora se ve que todo, mucha gente se pone, no a mendigar, pero sí a, con sus puestos, y no van a pedirle permiso de ocupación de vía pública. Yo estuve recogiendo hace dos o tres años firmas para reivindicando un tema que tocaré ahora, de la línea 86, en la puerta del mercado del Carmelo, y cada dos por tres pues tenía guardia urbana pidiéndome el permiso de ocupación de vía pública. Y yo tenía que decir, mira, aquí está el permiso, no pasa nada. Cuando pasaba aquí tiempo, aquí está el permiso, no pasa nada. Hasta que un día tuve que decirle, oiga, que yo no soy un terrorista, que yo soy una persona que está reivindicando cosas para este barrio. Pero por decir que, bueno, yo no sé si ahora, si vuelvo uno otra vez a las andadas, sobre todo con el tema de la línea 86 y 87, voy a tener que volver otra vez al ayuntamiento y oiga, dime permiso para no encontrarme con ningún problema. I ara, aquí davant, aixeca la mà que t'acosten al micro. Em sembla que no hi havia ningú més, oi? ¿Tengo que tocar algún sitio? No. Bueno, sería importante que ya que están ustedes aquí, pues aprovecharlos. Y sí hacer más vigilancia. Porque, a ver, yo soy de las que salgo por la noche y vuelvo pues a las 2, a las 3. No hay nadie. O sea, no se ve a nadie. Vienes del cine, del teatro y no hay nadie. Sí que tendría que haber algo más de movimiento, porque lo que está claro es que si los ven a ustedes, nosotros estamos seguros. Pero si los tienen que ver a ustedes, porque si los ven a ustedes, huyen. Y en eso también tengo que agradecerles que el otro día iba en el 24, nadie nos dimos cuenta, pero el autobús se paró en Lesseps, dos Mossos de Escuadra subieron en la plaza Lesseps, nos preguntaron a todos que nos miráramos los bolsos si nos faltaba la cartera, el móvil. Y habían cogido a tres personas que ni nos habíamos dado ni cuenta y las bajaron en Lesseps y las, vamos, no sé, de ahí debieron ir a comisaría cualquier cosa. Ahí hicieron una actuación perfecta, vamos, de aplauso. Y desde aquí le quiero dar mi aplauso a todos ustedes por su trabajo. Decir que hoy se ha vuelto a hacer la misma actuación y han vuelto a salir unos cuantos móviles. Vinga, que responguem, que responguem, que ja s'ha entès l'essència. Ja? Ah, vale. Començo jo pel foro. I... A veure, el tema del foro. A mi m'és igual el que considereu. Si poguessin vehicular-ho per l'associació de veïns, no sé si hi ha algú aquí, potser sí, no? Seria ideal, perquè és el foro per nosaltres més còmode. I si cal buscar un altre format, jo, si voleu vehicular-ho via districte, amb la Rosa o el Pau, o que ens avisin i quedem un dia i fem una xerrada en petit format amb dos, tres, cinc veïns, pues, el que faci falta, ho estem a disposició. Ens adaptem amb els horaris i ens adaptem amb el que vulgueu. Però ja dic, si es pogués vehicular per una... Això, per tenir ja un contacte, un feedback ja més o menys directe i constant i estable amb alguna associació, doncs seria perfecte. Perdona, bueno, el tema de l'augment de vigilància, així ja acabo jo. Sí,
i ens agradaria tenir més vigilància, ja li dic ara. Nos gustaría tener mucha más vigilancia. También es cierto que hay que tener en cuenta que somos, en el distrito hay 11 barrios y nos movemos un poco por lo que comentábamos antes. Nos movemos donde detectamos que hay problemas. Si los problemas vienen por el número de denuncias, aquí es otro problema que a veces nos pasa, ¿no? Que dice, ahora yo miro y puedo decir, pues mira, esta semana tenemos un problema en Mombao porque tenemos 15 denuncias, de lo que sea. Entonces nosotros ya nos vamos para Mombao. También hay gente que dice, bueno, pero es que no todo el mundo denuncia, entonces eso es falso. Igual sí, pero yo no tengo otro dato, a no ser que el contacto con los vecinos que nos digan, oye, aquí tenemos problemas. Es el otro dato que a mí me puede hacer modificar el plan de patrullaje. También es cierto que ahora ya entraríamos en políticas de prevención o políticas un poco ya más complejas, pero para resumir, tiene razón en que si yo envío un coche por la noche con los puentes, con las luces azulitas y tal, como usted ha dicho, se esconden. Pero a veces nos interesa que nos escondan, nos interesa cogerlos. Y entonces vamos con coches que no llevan luces azulitas. Entonces parece que no estemos, pero estamos. Entonces hay que buscar el equilibrio. Hay que buscar el equilibrio. Estàs donant moltes pistes, eh? A veure si... No, ja no dic res més. Gràcies, eh? Pistes que si no... Bueno, yo le pido disculpas, pero es que no he entendido el tema del permiso. El tema del permiso que... Ah, per demanar firmes. Vale. Vale. ¿Pero va a volver a pedir firmas? No digo. No. Para no venir. Yo una cosa... Venga, el último, ¿eh? No quería intervenir porque estoy esperando la tanda de preguntas. Claro. Pero sobre este tema, yo hace mucho tiempo que vengo denunciando el abandono que hay por parte de las autoridades en la ciudad. Los seres humanos no tenemos donde ir a hacer nuestras necesidades, ¿verdad que no? En cambio, los perros tienen libertad para destrozar las porterías de las casas, los fitones, las barandillas. Y nadie, yo no veo a ningún guardia urbano que vaya por la calle y vea a un señor que está haciendo sus necesidades del perro allí y se baje y le llame la atención. Entonces, ¿dónde hemos llegado esta sociedad? Bajamos por ahí abajo. Yo a veces, los fines de semana, voy al paseo marítimo a pasear con mi mujer porque está llanito. Pero te da ganas de hacer algo y tienes que entrar a un bar. Haces tus necesidades y vayas por donde vayas. Y para entrar a un bar tienes que consumir, no vas a entrar con tu cara y decir, oiga, que vengo a hacer servicio, a utilizar su servicio. Y en cambio, los animales, que hay que respetarlos y son de respetar, pero los seres humanos tendrían que hacerle un cursillo, la persona que solicita tener un animal. Tenían que hacerle un cursillo para ver si está capacitado o no para tener el animal. Y yo eso es una guerra constante lo que tengo. El parque Jaume Plana lo he denunciado aquí hace 3, 4 o 5 años. Que era un parque infantil. He llamado a la Guardia Urbana más de una vez para que vayan. Allí tienen los perros que se han apropiado. No hacen nada. Sí, no se preocupe que ahora vamos. Pues se han apropiado los perros. El pipicán, un socavón a la entrada, que no puede entrar la gente mayor allí, porque hay un socavón que no se arregla.
Bueno, no quiero porque me indigna. Me indigna según qué cosa, me indigna. ¿Eh? Y espero ahora poder intervenir si me da tiempo para otros temas. Gracias. Molt bé. Jo, si us sembla, tancaríem ja aquest tema de prevenció i seguretat. Sí que dir-vos una cosa. A banda dels 12 consells que fem als 12 barris del districte, hi ha un espai específic per tractar els temes de prevenció i seguretat, que també aprofito per dir-vos que serà el proper 29 de maig a la caserna de la Guàrdia Urbana a les 6:30 de la tarda, que ja el convocarem, l'anunciarem per la web o així, però com que era un dels temes que avui parlàvem, que sapigueu que hi ha un espai específic per abordar tots els temes del districte en matèria de seguretat, prevenció, i on Guàrdia Urbana i Mossos fan tota una explicació de les dades i de la feina que fan, i per tant també convidar-vos. I respecte a l'últim, també dir-vos que s'està treballant per instal·lar 10 cabines de lavabo a cadascun dels districtes de la ciutat per a ús dels veïns, que és el que ara demanava el veí, començar per 10 i després anar fent, que això ja s'ha fet sobretot a Ciutat Vella a les temporades d'estiu, i després que també s'està fent tot un desplegament de l'ordenança de tinença cívica d'animals perquè, d'una banda, les persones que tenen animals els cuidin com l'animal es mereix, que això tampoc està garantit, i per tant una de les coses que es preveia amb l'ordenança era un carnet de tinença cívica, i per tant intentar garantir des de l'administració que les persones que tenen un gos saben com tractar-lo, saben com cuidar-lo i també saben com compartir l'espai amb la resta dels veïns i veïnes. I després, ho hem explicat al principi, aquí al districte som un districte que estem fent la prova pilot que explicava l'Eduard al principi, amb una patrulla específica de Guàrdia Urbana, que tampoc els veureu vestits de Guàrdia Urbana perquè van vestits de paisà precisament per poder pillar infraganti a tota la gent que té un gos i o bé no el tracta com el gos es mereix o no tracta el mobiliari urbà i la ciutat com la ciutat i els veïns ens mereixem. I per tant, això també, això que reclamava ara al final, també s'està fent. I sense més, tancaríem aquest punt i li passaria la paraula al Frank perquè ens presenti el següent punt de l'ordre del dia i agrair-li als Mossos i a Guàrdia Urbana la presentació i la feina. I endavant. Jo et vaig passant quan em diguis. Bueno, buenas tardes a todos. Yo soy Frank y estoy como representante de la Comisión de Seguimiento del Consell de Barri. Para quien no nos conozca, la Comisión de Seguimiento somos vecinos a título individual y también entidades que de forma voluntaria lo que hacemos es hacer seguimiento de las cuestiones que salen en los consejos de barri y las cuestiones que está trabajando el gobierno, y lo que hacemos pues es hacer ese seguimiento y presionar de alguna forma, a veces mucho, a veces lo que se puede, para asegurarnos de que realmente pues se cumplan y que se tangibilice todo lo que sea así aquí. También establecemos el orden del día del Consell, y antes de que se vaya Mossos y Guardia Urbana, quería deciros que la propuesta de que estuvierais hoy aquí ha sido de la Comisión de Seguimiento, porque detectamos que había pues este ambiente de inseguridad y tal, y bueno, que os agradecemos mucho que hayáis estado aquí y que este puede ser un foro, ya que hay dificultades para otros foros a través de entidades, este puede ser un foro de participación para que podamos compartir pues vuestra labor y nuestras inquietudes. ¿Vale? Gracias. Con esto quería decir que la función de la Comisión de Seguimiento precisamente pues es esto, ¿no? Aportar, y desde hace un tiempo habíamos detectado que los consejos de barrio se habían convertido un poquito en ladrillo, puramente ladrillo, y creíamos que el barrio de Carmel es algo más
que las cuestiones urbanísticas y tal, que son muy importantes por el tipo de barrio que tenemos y tal, pero creíamos que había otras temáticas que son de interés y lo que queremos conseguir es que este espacio de participación sea el reflejo más fidedigno de lo que es la sociedad del barrio de Carmel. Y en eso trabajamos y lo que hago es invitaros a que podáis participar de esta comisión de seguimiento que prepara estos consejos y hace seguimiento de todos los temas. Otro tema que trabajamos es que para optimizar este espacio es que había propuestas que salen continuamente en los consejos, que son pequeñas actuaciones como una farola o un árbol, que no es que sean menos importantes, sino que son importantes, pero para no tener que esperar a un consejo de barrio, que son dos veces al año, pues insistimos en que los números de atención ciudadana y tal, pues que la gente los conociera, que no hay mucha gente que no sabe dónde llamar, con la intención ya no solo de optimizar este espacio, sino que se solucionen antes los temas. No tienen que esperar a llegar aquí para decir que tienes una baldosa delante de tu portería que está levantada, ¿no? Y lo que hemos impulsado es la creación de este folleto y también, bueno, propusimos otras propuestas como imanes para la nevera con el teléfono para que seamos muy insistentes y podamos llamar cada día cuando cocinemos en casa, ¿vale? Entonces, este es otro tema que se está trabajando desde la comisión de seguimiento. Otro tema que no ha salido anteriormente, pero que también hemos trabajado, es en el futuro casal de Barri, de la calle Llobregós, los antiguos basureros, popularmente conocidos, y es un tema que también se está haciendo seguimientos desde la comisión de seguimiento, que si no me equivoco, el proyecto ejecutivo ya estaba listo, y bueno, estamos ahí también trabajando en este... En junio empezar las obras. O sea, calcular que será de este año. Calcular que en junio del que viene. Justo para las elecciones, ¿verdad? No, después. Ah, vale, después. Vale. Siempre piensa raro. No, son causalidades. Otro tema que habíamos propuesto es el cambio de ubicación del Consell de Barri. Creíamos que por la orografía del terreno, pues a veces subir a la biblioteca pues cuesta un poquito y lo que queríamos era alternarlo entre la biblioteca y Bocanor, que también agradecer a Bocanor el espacio, que sabemos que lo tienen complicado, pero creíamos que era positivo, a directo a Joan de Bocanor, creíamos que era positivo pues abarcar esta zona más baja del barrio para llegar a más gente. Y bueno, dentro de este cambio de temáticas de Consell, que queríamos que se supieran más cosas, que más allá de lo que os comentaba del tema urbanismo, pues también queríamos hacer un pequeño extracto de la vida asociativa. Ya sabéis que en el barrio pasan muchas cosas continuamente y queríamos hacer un pequeño resumen de estos meses que vienen de las actividades más notables y que las entidades nos han transmitido. Sería durante el mes de abril. El 21 de abril tenemos la ruta literaria organizada por la Biblioteca Juan Marsé, de Marsé a Marsé. El mismo día en la Puerta del Mercado, el Círculo de Cultura pues organiza un micrófono abierto con intervención de gente que vende a recitar y actuaciones de cantautores con motivo de San Jordi. El 27 de abril, el Centro Cívico de Carmel pues celebra su tradicional Feria de Abril. Después, en mayo... comentaros que hasta el 7 de mayo está abierta la convocatoria del concurso de cartel de la fiesta mayor, que como sabéis el cartel que aparece en nuestra fiesta siempre es obra de algún artista del territorio. Hasta el 7 de mayo se puede participar. Del 4 al 13 de mayo el Centro Cívico de Carmel pues organiza su ciclo de cine habitual, que es el Sal del Carmel, que este año va de bandas sonoras. Después, el 5 de mayo, 40 para arriba, 40 para abajo, pues hace su particular Feria de Abril también, aquí en la Rambla del Carmel con Dante. El 6 de mayo en Plaza Pastrana tenemos el habitual mercado de segunda mano, artesanía y actuaciones y tal, que organiza el Círculo de Cultura. El 10 de mayo el IES Ferran Tallada pues celebra sus 25 años de animación sociocultural y turística en el propio instituto. El 16 de mayo se organiza una jornada de juegos y juguetes en la Rambla del Carmel. El 17, Carmel Amunt, que es el plan comunitario, organiza una macrocaminada intergeneracional. Después, en junio, el 2 de junio, pues 40 para arriba, 40 para abajo, que sabéis que es una entidad muy, muy activa aquí en el barrio, pues hace su fiesta del socio, con exhibición de todos los talleres que hacen durante todo el año. El domingo 3 de junio, en la Plaza Pastrana, pues se vuelve a celebrar, que sabéis que es como un mercado mensual de segunda mano, artesanía y diferentes intervenciones artísticas.
El 23 de junio, pues en la Rambla de Carmel, ya desde hace unos años, se celebra una verbena de San Juan que se había perdido en el barrio y se ha vuelto a recuperar a través de 40 para arriba, 40 para abajo y los vecinos. Y así como cosas permanentes, tenemos al grupo de donas de la Asociación de Veïns, que se reúnen los lunes por la tarde alternos. Un grupo de gente del barrio, tal cual, que hacen diferentes talleres y charlas y tal, que se encuentran cada 15 o 20 días en el Centro Cívico de Carmel. También tenemos ejercicio físico al aire libre en los jardines de Juan Ponce, los lunes y miércoles de 10 a 11, una actividad gratuita. Y bueno, comentaros que la fiesta mayor de Carmel este año, las fechas serán del 29 de junio al 8 de julio. ¿Vale? Y ya celebraremos aquí con la participación de todas las entidades y vecinos en un formato pues más o menos similar como todos los años. Y bueno, este sería un resumen de la actividad y la vida asociativa del barrio. Insistir en que, bueno, para diseñar este espacio de participación que tenemos aquí, pues nos gustaría mucho contar con vuestra colaboración en esta comisión de seguimiento que prepara este consell y hace seguimiento de todos los temas. Y bueno, agradecer vuestra presencia hoy aquí. Gracias. Pues esto es a través de la comisión de fiestas. La comisión de fiestas recoge todas las propuestas de vecinos y entidades sobre cosas que quieren hacer y según si hay espacio en la programación, pues no hay ningún tipo de problema. Hay contacto de la comisión a través de correo electrónico o aquí hay miembros de la comisión también que pueden bueno, recoger esa propuesta y tal. Ahora sí que es verdad que la... Sí. Sí, pero que... Bueno, sí, esto es un poco dentro del turno de ahora de intervenciones, si vale. Sí, lo puede vale. Preguntar, digamos, ahora cuando... Lo que pasa es que hay un orden sí, de... Sí, si es algo de infraestructura sí, que no sí, es de programación, podemos... si es algo de programación sí que tenemos incluso miembros aquí de la comisión de fiestas que le pueden responder. Vale, pues gracias. Si hay alguna duda respecto a la programación... más o menos que hemos comentado, sobre la vida asociativa, pues estamos abiertos. Eso, pues no, muchas gracias, Frank. Y también agradecer a todos y todas los que participan en la comisión de seguimiento. Y evidentemente os animamos como vecinos y vecinas del Carmel a que si alguna estáis, ¿no?, interesados, interesadas en participar, pues, pues os ponéis en contacto, ¿no? Tanto, bueno, con Frank, con nosotros y bueno y podéis participar, ¿no? Sois bienvenidos. Ahora abrimos el turno de prex y preguntas y tenim ya unas cuantas, ¿no? Ya demanades y anirem cridant, ¿no? Per ordre de que s'han entregat, agafarem unas cuantas, respondran y así. Gabriel Domingo Aranzo. Sí. Un moment, sí, que Vale. ¿No yo aquí? Quería preguntaros si la calle Doctor Bové, como ahora han hecho la de arriba de Gran Vista, nos han quedado allí en un embudo, porque ahora ya no tenemos nada ni para dejar el perro allí, ¿no? Porque ahora, claro, todos los de Gran Vista, ahora que paraban ahí, siempre teníamos algún sitio. Y ahora nos hemos quedado, pues, no sé, ahora nada, ya te digo, no hay sitio para nada, para nada. Digo, yo pensaba si van a hacer la calle de Doctor Bové, van a hacer una línea para aparcar también, alguna zona verde o algo. No. Ah, si van a hacer algo verde ahí, algo, porque los vecinos, claro, antes todavía en Gran Vista y tal, hacíamos algún hueco y nos íbamos colocando. Pero ahora nada, ahora todos los que paraban en Gran Vista se han ido a Doctor Bové y yo he querido meter, allí no hay quien ponga un coche porque están los que estaban allí parados y los otros pues se han ido a Doctor Bové y de Doctor Bové lo tenemos muy mal. Y yo tenía una zona allí, quería decirles, tenía una zona yo donde vivo, cuando hicieron la calle de Gran Vista, aquello tuvimos que pagar un impuesto porque donde yo vivo no hay casas, hay unos 10, 15 metros, que hicieron una valla y pusieron ahí nada más simplemente una valla para las tierras o lo que sea. Y entonces pagamos el impuesto del barrio por las obras, porque me acuerdo que mi suegra decía,
¿Y cómo voy a pagar yo con lo que costaba entonces? Va a pagar la calle Doctor Bové, que es el trocito de donde están las tiendas y eso, y la calle de Gran Vista, ¿no? Y eso digo, que aquello casi, unos cuantos trozos nos pertenecería a los que pagamos el impuesto, que no tenemos casas enfrente ni nada, y tuvimos que pagarlo. No sé, ¿qué me decís? Sí, gracias. Ana María García Benavén. Hola, bona tarda. Soc una veïna del carrer de Doctor Bové. Sembla que Doctor Bové tenim tots els problemes del món. Hem vingut tots, eh? I només volíem saber als veïns com està el tema del soterrament de les línies elèctriques. Vostè, senyor Vicente, sap d'aquest tema perquè en cada consell de barri surt. He portat unes fotos que m'han dit que me les recollirien. Que avisem els bombers, venen, tiren aigua i després als 4 o 5 dies venen els de l'electricitat, posen una mica de cinta i aquí no ha passat nada. Li vam fer cas al seu suggeriment i vam trucar a la companyia elèctrica, diversos veïns. La resposta i res, el mateix. Abans, un momento que le paso con no sé quién, un momento que fulanito no está, al final mitja hora al telèfon, se't penja la trucada i no aconseguim res. Com està el tema? Vostè ens va dir que segurament la soterrarien. Sí, sí, després... Després em contestaran. Sí, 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 ara... Pues moltes gràcies. Contestarem, sí. Següent pregunta és d'Anna Vico Alarcón. No està? Sí, sí. Bueno, pues, li respondrem perquè ha deixat les seves dades de contacte. Rosa Ramos Molero. Aquí davant. Sí. Hola. Mis problemas siguen siendo los mismos que la última reunión. Siguen siendo que los contenedores siguen estando sucios, sucios, sucios. Sigue estando el problema de los contenedores que están en el trozo que corresponde a Gran Vista con Mulberg. Y este último me enviaron una carta al ayuntamiento diciéndome que bueno, que habían mandado un seguimiento para ver cómo estaban estos contenedores colocados y me dicen que están en perfecta colocación, que no hay ningún problema. Y oiga, de verdad, eso es cuestión de pasarse por allá, de ver el espacio que queda para pasar los vianantes y realmente buscar un espacio nuevo para los contenedores. Porque según esto, si realmente es correcto lo que escribe esta carta, ese señor no fue a Gran Vista Mulberg, fue a Gran Vista. Y a los primeros contenedores que vio, los vio bien colocados y aquí dice que están súper bien colocados. Perdón, no. La segunda pregunta que tenía para hoy era 174 Doctor Bové. Hay una finca donde en verano se crean unas hermosas ratas, gorditas, gorditas, que según Pau me dijo que vendrían a limpiarlo a final de diciembre del año pasado o a principios de enero de este año. Estamos ahora en abril. Allí no ha venido nadie. Lo que sí puedo decir es que han puesto un letrero de venta del solar de la casa, no me acuerdo qué, Engels Volker, exacto. Si lo que queremos es que lo limpien, si además lo venden y hacen casas, oiga, divino de la muerte, pero que lo limpien. Luego hay otro problema. Comentaba antes que salgo por la noche y vuelvo por la noche. Viniendo sobre la 1:30 de la madrugada, veo bajar todos los sábados un camión cisterna por Gran Vista con un chorro de agua limpiando la calle, que da gloria verlo. Y cuando llega Doctor Bové, coge la manguera, gira y se va para continuar en Gran Vista. Pero oiga, al lado mismo hay unos contenedores que ya sabemos que la gente somos marranos, pero es que, oiga, un golpecito de agua, no costaba tanto. No, ¡op! Todos los sábados,
Gracias, José Luis López Fernández. Sí. Bueno, es sobre la seguridad en las calles. O sea, el barrio del Carmelo es un barrio que las calles son difíciles y hay algunos cruces en los cuales un día va a haber un accidente y lo vamos a ver todos. Entonces, antes de que ocurra, pongamos medios. La gente de los pasos de peatones está pasando muy mal. Los coches no respetan. Van cuesta arriba y cuando van cuesta arriba, como tienen que llevar su potencia, no respetan al peatón. Y el peatón es la primera persona a respetar en este mundo. Eso para que se sepa. Y otra cosa, los perros tienen obligatoriedad de ponerse un bozal. Las aceras en el Carmelo son muy estrechas. Y cuando tú vas andando tranquilamente por una calle, el dueñecito con su perrito, aunque lo lleve con su cadena, el perro se acerca a olerte. Y un perro no tiene por qué acercarse a nadie. Lo primero, porque hay perros peligrosos. Y la seguridad de las personas es lo primero. Hay que defender un poquito más a las personas aquí, ¿eh? Que somos los primeros y los que usamos el barrio, los que pagamos nuestros impuestos y los que lo vamos a usar toda una vida, ¿vale? Nos olvidamos. Y el turismo hay que compartirlo junto con todos. Y vamos a hacer que los barrios sean más limpios, porque lo que no es normal es que se limpie la Plaza Cataluña y aquí en el Carmelo las mangueras casi no trabajen. Tienen razón las vecinas. Hay que limpiar, porque el barrio nuestro se lo merece, porque pagamos impuestos cada mes y el barrio tiene que estar mucho más limpio, ¿vale? Moveros como podáis, pero para hacer las cosas bien, o lo hacemos ya, o dejaremos un día de pagar impuestos, que estamos ya cansados de pagar para nada. Sí, gracias. Alfonso Segura Caparrós. Bueno, es que escuchaba aquí. Se va a hacer. Pero no he escuchado, se ha hecho. Eso no he escuchado nada. Vamos a ver. En el año de septiembre de 2015 y en febrero del año 2017 solicité que el refuerzo de la línea 86 de la empresa Autosa, que en vez de tener el final en la Rambla del Carmelo, tuviera el final bajar abajo hasta la calle Lisboa. Porque ¿qué? Se da la casualidad que viene uno repleto de pasajeros y el otro viene detrás vacío, no viene recogiendo nada. Y se pasa, se hace su recorrido con tres o cuatro pasajeros. Lo que hace falta, y es que ahora que han puesto la primera parada que hay en Rambla del Carmelo con Dante, han suprimido la parada. No sé por qué, no sé si quieran hacer obras. Pero el caso es que el refuerzo de la línea 86 lo están desviando por la calle Ciencias. Pues bueno, hablen con la compañía para que lo bajen por la bajada de la Plana y que por lo menos recoja pasajeros allí en la calle Lisboa, que es donde tiene el origen y el final de la línea 86. Eso, hablen con la compañía con la MT o la TUV, como sea, y decir, oiga, pasa esto. No hagan, es ridículo mandarlo, porque hay ciencia, que ahí no coge nadie, y mándenlo por bajada de la Plana, que por lo menos recoja pasajeros. También en el septiembre del año de 2015 solicité bandas rugosas en Calderón de la Barca, esquina Alcalde de Zalamea, y en el número 74 de Calderón de la Barca, que hay una curva cerrada. Hay un paso de peatones que ahí, como te descuides, la moto o el coche te lleva para adelante. En el tramo de Calderón de la Barca, con el alcalde de Zalamea, sí que pusieron una banda rugosa. Pero curiosamente, cuando han asfaltado la calle del alcalde de Zalamea, se han llevado la banda rugosa y menos mal que se han dejado los tornillos, que los tengo en mi casa. Si quieren los puedo traer. Tengo una banda, una bolsa llena de tornillos. A ver cuándo repara y que por lo menos hagan eso. Y en cuanto al asfaltado, con el asfaltado digo, el que ponga la banda rugosa en el número 74 de Calderón de la Barca es una cosa que es más peligrosa que lo del número que el alcalde de Zalamea. ¿Por qué? Porque es una curva donde viene la moto lanzada y no respeta ni peatones ni hostias consagradas. Un día tuve que parar hasta la Guardia Urbana, porque mira, claro, lo que menos se piensa que allí haya un paso de peatones.
Y si no, pongo una banda rugosa, porque tengo la contestación aquí de la Guardia Urbana, pues por lo menos ponga una señalización donde diga, aquí, poco más al lado, 20 o 30 metros, hay un paso de peatones. Y también, por cierto, que solicité una reunión con el responsable de vía pública, para decir, venga usted conmigo, que yo le voy a decir dónde tiene que poner la banda rugosa y por qué se va a poner. No porque moleste a los vecinos, sino porque es preferible que moleste a un vecino que no atropelle a un peatón, a un niño o a una persona mayor. Y ya para terminar diré una cosa, y no quisiera tener que repetirla en el próximo pleno, que las sillas no son para estar sentados, sino para moverse para el barrio y por el barrio. Sí, Lourdes Fran Gómez. Hola, bona tarda. El meu tema era el passatge Font de la Mulassa, ja ha aprovat, tinc entès que ha aprovat des del 2008, unes escales mecàniques i allí no s'ha fet res. És una zona que passen bastants veïns, tant de pujada com de baixada. El Carmel està ple d'escales d'aquest tipus mecàniques i d'ascensors. Per què el passatge a la Mulassa no s'ha fet encara res? És un passatge que han tingut que posar una barana per poder pujar la gent gran a agafar la barana, que sembla que estiguin escalant, i de baixada és un perill perquè és un carrer que és rugós i si hi ha una mica d'humitat o pluja i no portes calçat de goma, caus. I jo he caigut, va tenir que venir l'ambulància a buscar-me, a portar-me a Vall d'Hebron. Vull dir, és un tema que porta molt de temps. Si us plau, vull saber per què no es fan aquestes escales automàtiques. I després el tema de, que ja han comentat també, el tema de la neteja. Com que el doctor Bové i passatge a Mulassa va cap a la muntanya, la gent porta allà els gossos, però els gossos pobrets no arriben a la muntanya a fer caques. Ho fan el doctor Bové o passatge a la Mulassa. I hi ha moltes vegades que fa una pudor aquest carrer que tenim que trucar amb un telèfon que hi ha especial per això i venen, no el mateix dia, venen o a l'altre o a l'altre o a l'altre a netejar. I mentre tenim que anar passant les pudors de les caques i anar trepitjant-les. I aquests eren els meus dos temes. Gràcies. Gràcies. Anna Cirera Viladot. Hola, gràcies també allà, doctor Bové, passatge de Font de la Mulassa. Volia preguntar en aquella espai, la zona verda, quin projecte hi ha, perquè va haver-hi una temporada que hi havia propostes obertes per veure què es faria allà i reclamar també el manteniment de la zona verda. És l'únic que tenim allà, els arbres, la zona verda, i quan venen, si és que venen, els de parcs i jardins, que jo he sortit 20.000 vegades a fora, el que intenten és que si hi ha una tormenta no caigui res, total, que es carreguen, s'estan carregant arbres, estan traient arbustos, estan traient tot el que molesta per si hi ha una tormenta en lloc de mantenir la zona verda. Aquest any no ha passat ningú a desbrossar i està tot com està. O sigui, el meu tema segon és el manteniment de la zona verda, que és l'únic que teniu ja. Gràcies. Elena Martínez. Hola, gràcies. Avui sembla que sigui tot tema doctor Bové, Font de la Mulassa. A veure, jo vinc a parlar per les criatures. A mi em toca el camí escolar. Estem treballant també amb la comissió de camí escolar i us he deixat tot una mica de dossier de lo que hem fet amb ells, amb l'escola Font d'en Fargues, Tres Turons, Ferran Tallada, etc. etc. Llavors, al final de doctor Bové, n'hi ha la pilona de la finca que baixa cap al passeig de la Mulassa. Veieu fotos, ara són molt fosques, però es veu. Vale? Aquesta pilona, no sé si amb aquesta comissió o la del camí escolar, jo vaig haver d'emprendre una senyora d'empenta-la perquè el cul del bus, quan hi ha dos busos, el segon, si vol sortir, s'ha d'obrir molt. Llavors, tota la culata del bus puja sobre la vorera i si a sobre coincideix amb aquesta pilona, la senyora la vaig empènyer perquè si no l'esclafava. El conductor no se n'adona, com és normal, no ho fa aposta. Vale? Llavors, hem demanat que la vorera és molt petita. Té una pila de pals, de fanals, etc. Si a sobre fiquem pilones, la gent no podem passar. Però si aquestes pilones es poguessin posar a la vorera, o sigui a la carretera, només perquè el cul del bus, si es fica una mica, topi i no passi res.
A part d'això, ja ho hem dit moltes vegades, ja sé que esteu una mica farts de sentir-ho, però un cotxet no passa perquè tenim 80 centímetres de vorera i 3 fanals al mig. Llavors és inviable, la gent ha de baixar de la vorera, els cotxets baixen de la vorera i van de camí a la llar d'infants. Llavors ja no és només per les criatures, que és el més important per mi, perquè és canvi escolar. També una persona amb cadira de rodes o una persona gran amb un bastó tampoc no hi passa. Sé que està el problema de la finca del Salvatore i la Josefa. Ells no tenen cap problema, només demanen un paper, però penso jo, i si ho fem més fàcil? I si els fanals aquests es posen a la paret on no n'hi ha vorera, a la paret del Ferran Tallada, es posen allà penjants cap amunt, que siguin alts, igual que il·luminin a baix, que no molestin a la gent de la Mulassa, però llavors ja no estan aquestes dues els dos fanals. I si encara no ens soterren tot el tema de llum de doctor Bové, que ja està més que parlat, almenys aquell trosset sí que poguessin soterrar i amb 4 pals, igual que les escales que han fet per baixar a l'escola Font d'en Fargues, amb unes fustes i una mica de gravilla, es podria deixar una vorera una mica més arranjada i no cal fer tanta obra, potser, i al ser una cosa mòbil, igual la propietat tampoc no tindria cap problema, perquè són unes fustes. ¿Vale? Això com a tema de canalla. Després tinc un altre tema de canalla, soc molt sensible amb la canalla perquè treballo amb ells. A Doctor Bové 121, escala A, B i C, hi viuen unes famílies portugueses que tenen un munt de canalla, que penso que ja n'hi ha serveis socials pel mig, però aquestes criatures, quan és cap de setmana o estiu, estan sols jugant al carrer, jugant a pilota al mig de la corba de l'autobús, es fiquen als terrats de la gent on hi ha gossos de vigilància, amb la qual cosa els podrien mossegar perquè estan entrant a casa d'algú, es fiquen a sostres on hi ha claraboies i un dia en caure una criatura a baix. Jo quan els veig els dic, a veure, us fareu mal, però a veure, que no és una qüestió meva, és que els pares no hi són. Aquests nens estan al carrer i són molt peques, tenen 4, 5, 6 anys. Vale? Llavors, com tema de criatures, i una cosa que no havia apuntat però m'ha agradat molt que ho parlés ell, el tema dels habitatges buits d'aquí, de la zona del Carmel, els nostres fills no poden pagar-se un lloguer encara que tinguin un sou. Se n'han d'anar del barri i si n'hi ha, o sigui, m'agradaria saber on poder preguntar quins habitatges poder, bueno, no, els nostres fills, els nostres veïns, n'hi ha molta gent que vol jugar i que li és impossible. Moltes gràcies. Sí. Vale, sí, ara parem un moment i responem a aquest bloc de preguntes. Sí, intento respondre i l'Eduard que em complementi. Bueno, començo pel final. Aquí una de les millors portes per tractar tots els temes d'habitatge és l'oficina de l'habitatge, que n'hi ha una per districte i aquí la del districte Horta-Guinardó està aquí al carrer Llobregós, molt a prop d'aquí. Per tant, convidar-vos a tot aquest neguit amb temes d'habitatge, tant per conèixer promocions d'habitatge públic com per conèixer ajudes al lloguer, ajudes específiques per jove, ajudes a propietaris que vulguin posar en lloguer un habitatge que tinguin però que no acabin de veure clar el tema de si em pagaran totes les quotes. Això s'està impulsant tot un seguit de mesures i per tant animar-vos a anar a l'oficina d'habitatge al carrer Llobregós. Crec que al sortir aquí al Bocanor hi ha una guia de serveis d'habitatge, que n'hi ha unes quantes aquí a la sortida, que si voleu també podeu fer-li una ullada. I insistir també que això és més lent, però també en el Consell de Barri passat, em sembla que va ser, que vam explicar que aquí al barri del Carmel s'estan impulsant dues promocions d'habitatge públic. Una que fa l'Incasòl, la Generalitat de Catalunya, que és la que anirà a l'edifici a la plaça del Socavón, i una altra que sí que impulsarà l'Ajuntament, que estarà una mica més amunt, que serà un habitatge dotacional i per tant amb ajuda, diguem, per col·lectius específics que hagin d'anar a viure allà. Per tant, també s'està fent tota la part de promoció. El que sí que és cert és que aquesta vessant és molt més lent construir un edifici que no intentar activar, que per això s'ha fet el cens, pisos que ja existeixen, poder-los posar a complir aquesta funció social que és la que ha de tenir l'habitatge i no d'altres. El tema de la canalla que comentaves, ho mirem amb els centres de serveis socials del Carmel, mirem què podem
què podem fer. Mirem d'oferir alguna oferta educativa, fins i tot que pugui ser el ganxo perquè no hagin d'estar sols i en qualsevol cas que no hi hagi canalla de desatesa d'aquestes edats. Això ho tractarem específicament amb ells, que a més hi ha equips específics d'atenció als menors per l'especial cura que s'ha de tenir dels nens i nenes. I tot el tema del final del 24, diguem, allà tenim un espai viari que és molt petitet, que hi passen bastants vehicles, que hi passa un autobús amb unes freqüències altes, que hi passa el bus de barri, i que, per tant hi passen moltes coses en un espai que és molt petit. Hem fet millores, jo crec que a finals d'any va ser quan vam instal·lar un semàfor peatonal precisament amb la línia de millorar la mobilitat dels vianants en aquell entorn. Hem posat algun banc que ens va demanar l'Associació de Veïns de la plaça Font d'en Fargues i els veïns de Doctor Bové. Hem anat fent millores. Sí que és cert que amb el tema d'ampliar la vorera en aquest espai, que no és públic sinó que és privat, aquí ens hem trobat un problema, que és que l'Ajuntament no pot fer una vorera en un espai que no és públic, que no és municipal. Vam intentar contactar amb la propietat i no vam aconseguir-ho, per tant, si vosaltres teniu contacte directe, perquè nosaltres via la Biplaf, diguem, no vam acabar d'aconseguir-ho. Si teniu contacte i podem mirar de parlar, de fer alguna col·laboració amb ells, ho mirarem. Tot el tema del cablejat, nosaltres vam intentar el cablejat elèctric i de telefonia és responsabilitat de les companyies elèctriques i telefòniques, i per tant des de l'Ajuntament s'està intentant que posin al dia les seves instal·lacions, i això s'està aconseguint amb més o menys fortuna, però en general costa molt que les companyies elèctriques es facin responsables del millor manteniment de l'espai públic. Sí que és cert, per exemple, que fa unes setmanes es va canviar el cablejat de l'entorn del carrer Lugo i per aquí, perquè hi havia hagut un incendi i la companyia va canviar tot un seguit de cablejat, el va posar més tens i per tant va fer millores. No soterrar, però sí fer millores, i per tant vam guanyar amb seguretat, i nosaltres, aprofitant aquest viatge, vam intentar incidir en el tema del doctor Bové. De tota manera, és molt difícil, les companyies no volen assumir els costos que implica obrir un carrer, soterrar i fer totes les instal·lacions que això suposa, i per tant ens està costant. Sí que és cert que quan l'Ajuntament fa la urbanització d'un carrer, assumeix la despesa d'obrir el carrer, i és aleshores quan les companyies s'hi posen molt bé per fer el soterrament, perquè qui assumeix la despesa d'obrir el carrer, tapar-lo i tal, és l'Ajuntament. Com que no hi ha prevista a dia d'avui la reurbanització sencera del carrer Doctor Bové, aquest soterrament ara no està previst amb un futur immediat, diguem, en aquest mandat. Nosaltres seguirem insistint amb les companyies elèctriques, perquè sí que entenem que han d'assumir la seva responsabilitat, i per tant seguirem insistint en això. Anotem el tema dels fanals, perquè això sí que els fanals sí que són municipals, i per tant veure si es podria fer alguna cosa amb els fanals i guanyar amb això una mica de pas. Amb el camí escolar sí que ho estem treballant. Nosaltres, de fet, també l'any passat, una mica abans de final d'any, també vam fer unes escales noves a tot l'entorn del camí escolar de l'Escola Font d'en Fargues i de la Bressol Tres Turons, i de fet una de les coses que estem treballant, que encara no es noten però que sí que han implicat molta feina, és la consecució de que la plaça Font d'en Fargues sigui una veritable plaça, que ara això segueix en marxa l'expropiació del tercer solar, que és l'últim que queda per poder fer l'arranjament de la plaça, que és el que realment li donaria sentit a aquest camí escolar, que és una mica el cor del camí escolar, és aquella plaça que ara mateix és un solar una mica desmanegat. El tema de les escales mecàniques de Font de la Mulassa, aquí Font de la Mulassa hi ha la previsió sobre el planejament urbanístic de que hi haurà unes escales mecàniques, però mai s'ha fet, diguem, el projecte per instal·lar-les, que això són estadis diferents. A nivell de planejament, del que és el planejament urbanístic, la planificació que fa l'Ajuntament de com serà la ciutat, sí que hi ha la previsió de que a Font de la Mulassa connecti amb Doctor Bové amb unes escales mecàniques, però no estan projectades en un curt termini, diguem, en aquest mandat. Això ja ho hem dit. Sí que és cert que és un nexe de connexió important, i per tant jo crec que de cara al proper mandat, que és d'aquí un any, haurem de treballar tots i totes per poder posar això a l'agenda del districte, diguem.
tots els temes de neteja, nosaltres anem fent seguiment amb neteja a mesura que van sortint temes als consells de barri, així més concrets. Fruit de propostes i queixes al Consell de Barri del Carmel, vam canviar algun dels itineraris de neteja precisament perquè hi havia trossos de Doctor Bové, santuaris que quedaven poc atesos pel volum de gent que transitava i per tant vam canviar algun itinerari i en tot cas insistirem amb els temes així més concrets que anen sortint. Sí que el tema dels contenidors, nosaltres vam passar la nota per mirar una reubicació, sí que és evident, i ho sabeu millor els veïns del Carmel que jo, que és difícil en el barri del Carmel, on gairebé tot fa pujada o baixada, les voreres són estretes, ubicar uns elements que ocupen bastant espai i que requereixen que el camió hi accedeixi amb certa marge, com són els contenidors. I per tant, ho tornarem a mirar, perquè si dius que a més la resposta sembla que algú s'ha confós de contenidor, ho tornarem a insistir. Sí que el que vam demanar és una neteja extra dels contenidors, que ja et vam explicar que la neteja es fa cada 4 setmanes, dels contenidors es van netejant cada 4 setmanes i en aquest cas havíem demanat una neteja extra. Respecte al solar, el solar és un solar privat d'una empresa que va fer fallida i que per tant està extingida. Aleshores és molt difícil obligar a una empresa que no existeix a que faci el que ha de fer, que és mantenir net, sense rates, ben tancat i sense cap risc per l'entorn aquest solar. Nosaltres vam iniciar tot el procediment d'ordenar-li al titular que fes el que havia de fer, això ja ho sabeu, us vam anar explicant, com que aquest titular no existeix, ho hem hagut de publicar el butlletí oficial de l'Estat i per tant tota la tramitació és molt farragosa, molt lenta, molt més del que vosaltres necessiteu i a nosaltres ens agradaria. Tot aquest expedient està obert, el Departament de Llicències està fent tota la feina de notificació i d'això i ens permetrà que al final o el titular faci el que ha de fer o si no l'Ajuntament també podria fer de manera subsidiària la tasca i repercutir-li la despesa en el privat. Però abans hem de fer totes les notificacions perquè si no l'Ajuntament no pot entrar al solar d'algú i netejar-lo o fer-hi coses. I aquí, fins que no haguem complert tota la tramitació, tenim una mica les mans lligades. Tots els temes de seguretat, m'estranya que surtin ara, quan fa un moment teníem a Mossos, Guàrdia Urbana, explicant tota la feina que fan, tota la feina que volen fer, convidant a la gent a dir-los on hi ha problemes i animant a la gent a buscar petits foros que puguin servir per millorar la seguretat del Carmel. Nosaltres estem compromesos amb aquesta millora, per això a petició de la comissió de seguiment vam plantejar que poguessin venir Mossos i Guàrdia Urbana a donar explicacions i a recollir sobretot neguits i queixes. Per tant, més enllà de les explicacions que han donat el cap de la Guàrdia Urbana i el cap dels Mossos, jo no puc aportar més llum amb això que la que poden aportar Mossos i Guàrdia Urbana, que són qui més en saben. El que sí que també apuntarem, el tema de la seguretat als carrers, sí que és cert que per les pendents que té el Carmel hi ha carrers on hi ha excessos de velocitat, això Guàrdia Urbana, ho treballarem amb Guàrdia Urbana, que sí que la seguretat vial és un tema que sí que podem treballar des del districte a les taules de mobilitat que tenim amb Guàrdia Urbana. El tema de l'impost per al tros del carrer, la veritat no ho he acabat d'entendre i per tant, com que tenim el contacte, si de cas ja ho mirarem. Nosaltres el que hem fet és, donada la pressió de visitants a la bateria antiaèria, diguem, posar una àrea específica per residents al carrer Mühlberg i Gran Vista i això és la mesura que hem pres és aquesta. Nosaltres el que volem és, això començarà la setmana vinent i per tant a partir de la setmana vinent també anar avaluant amb els veïns com funciona, com no, què falla, què funciona i veure com podem anar graduant. De tota manera donem-nos un temps conjuntament per veure com funciona tant a Gran Vista com a l'entorn més immediat. I em sembla... Ah, no, faltava el tema de l'autobús 86, que m'ho deixava, disculpi. Nosaltres això el que farem és traslladar aquesta demanda a l'autoritat del transport, que és qui marca els recorreguts, i en tot cas jo sí que, com que deia que vostè ja ho havia presentat, si de cas ara al final
li demanaré el nom o el correu, no sé si ja ho tenim, i rebuscarem la documentació que ja tenim. De tota manera, sí que hem començat el Consell explicant coses que ja s'havien fet, com per exemple la urbanització del passatge Ros, que es va fer el desembre, i per tant no és ben bé així que només expliquem coses que es faran, sinó que també estem explicant coses que s'estan fent, que s'han fet fa escasses setmanes, com per exemple, insisteixo, la urbanització del passatge Ros. I no sé si em deixo alguna cosa, si vols. Pues seguim. Continuem. Marta Sauné Enric. No? Bueno, tenim aquí la seva petició i el seu contacte, ja ens posarem en contacte. Joaquín Gascó Palacín. Aquí davant. La mà, que no tenen per què conèixer-ho. Bueno, jo no parlaré del doctor Bové. No. Jo, de dos temes. Sobre el tema del Parkway. Bueno, Fran, ja et passarem una sèrie de temes que tenim sobre el Parkway, des del que podríem anomenar el Carmel de dalt, bueno, que és el Carmel de tot, vull dir, no hi ha diferències. Perquè el Parkway sembla que, bueno, de fet, administrativament està a Gràcia. Quan s'han fet les reunions i qui lidera és el districte de Gràcia, etc, etc. Nosaltres vam participar a les comissions que es van fer a final de l'any passat i vam demanar una sèrie de coses, com per exemple posar en valor els jardins de la Casa Bec, que és un tema que, bueno, no ho demano ara perquè em penso que no és aquí, però de cara al Parkway sí que vam dir que la comunicació del Carmel amb el Parkway es potencia. No pot ser que el Parkway s'entengui que és un parc que d'alguna manera ja no és del Carmel. Home, tota la vida ha sigut un parc que també és del Carmel. No només, però també és del Carmel. I per tant, demanàvem dues coses molt importants. I passar la nota per escrit perquè ho tingueu. Una, que és que s'il·lumini el carrer, perdona, el camí que va des de l'esplai de Xangra, des dels jardins de Juan Ponce, fins a el que seria la Casa Trias. És a dir, tot el camí que fem servir, clar, a l'hivern, a les 6 de la tarda, ja no es pot passar per allà, perquè està fosc. O sigui, ara han fet un nou rec, s'han fet una sèrie de millores que posin, sisplau, una il·luminació, i no només aquí per anar al Parkway, sinó també per anar a el que seria el mirador de Planes, el que hi ha a la part de dalt. És a dir, que puguem fer servir tot l'entorn del Parkway també en hores a les 6 i a les 7 de la tarda. I l'altre tema, i llàstima perquè el Daniel se n'ha anat, el de futbol, que és també lligat amb el Parkway, però potser no tan directament. L'altre dia jo estava amb el Manolo Vázquez, que és un històric del futbol del Carmel, i l'home ara pateix molt dels xenois. I estava amb el Carmel. El Carmel vull dir a la cruïlla dels Delícies, per entendre'ns. I no vam poder anar a futbol, perquè per baixar al camp de futbol del Carmel o has de baixar aquelles escales que van a Vista Park, o si no has de passar per l'esplai, i allà hi ha un camí que sí que és veritat que és un camí que s'ha fet espontàniament, però que jo per gent amb dificultats de mobilitat no pot. Per tant, sí que crec que s'hauria d'aprofitar el tema del Parkway, que a més ens ho expliquen d'aquesta manera, per millorar les condicions d'accés al Parkway i al seu entorn. Finalment, ja que hi soc, estic d'acord amb que es canviï la gespa del camp de futbol del Carmel. Si no, no hi haurà forma de que pugem de categoria. I després, i última cosa, és que potser s'hauria de millorar la senyalització des de la cruïlla de, el que no m'agrada dir, la cruïlla del Delícies, fins al Parkway, perquè clar, la gent baixa per aquelles escales, llavors tots se'n van cap per al camí de Cal Xirot, que és el camp de futbol, en lloc d'agafar la vorera de la carretera del Carmel, que per cert és absolutament estreta i inapropiada perquè la gent vagi caminant per allà. Ja paro. Fonamentalment, il·luminació del camí i millora de l'accés al camp de futbol per tercera edat. Gràcies. Ah, és la mateixa, vale, sí. Sí, teníem dos, però ja ho has explicat aquí. Ferran Cosculluela, Cosculluela. A vegades ho sentem bé. No? Bueno, pues també li respondrem.
Jaridian Donés Fernández. Sí. Hola, doncs en Frederic i jo veníem a parlar d'una proposta que ja havíem presentat. És el passatge de la Font de la Mulassa, que ja l'havia comentat la companya, que ara ja no hi és. Hi ha un solar verd, entre cometes, que bueno, ara mateix és un abocador d'escombraries i de caques de gos, i nosaltres proposàvem fer una colònia de gats, un refugi pels gats, que de fet ja hi són allà. Nosaltres ens vam reunir l'any passat a l'octubre amb els de Progat, i és una colònia que tenen ells controlada, però sí que és cert que els gats campen per allà una mica a lo loco, i bueno, és una proposta que requereix una implicació de l'Ajuntament, ja que s'ha de fer una sèrie de millores, a part de posar l'escala promesa de la vida, i bueno, el mur que d'alguna manera limita aquesta parcel·la està una miqueta bastant fet pols, i necessitem l'ajuda de l'Ajuntament per netejar la zona i per bueno, recuperar aquest mur i posar-lo en condicions. Sí, havia demanat. Sí, havien demanat dues persones més, l'Antonio i alguna persona més que havia demanat la paraula abans, que no havien omplert. Sí? Sí? Sí, bueno. Un moment. No, espera, espera. Se oye, no? Sí. Bueno. No, voy a plantear el PAU una vez más, que nos apuntemos a esas comisiones que se están trabajando y tal. No sé en qué medida se tienen en cuenta las comisiones de la gente que participa. Lo digo porque las reuniones que tuvimos allá, como dice el Gascón, en la Clínica de la Salud, todos estamos esperando todavía que tengamos el acta o el resultado de esas reuniones. Porque claro, si vamos a trabajar o van a trabajar las personas que se apunten ahí, habrá que explicar para qué. ¿Para qué? Porque allí ni ha salido propuesta, ni ha salido proyecto, ni ha salido nada. En cambio, una vez más, vemos que para que las empresas trabajen y hagan negocio, sí que estáis montando allí, no sé si lo habéis visto, en el paseo, el paseo del Turul, de Déu del Turul, del Portel, mejor dicho, Mare de Déu del Portel, subiendo la bajada a la Gloria, la escalera mecánica, que suben muchos turistas por allí, cuando salen para ir al Parque Güell, pues enfrente hay una montaña allí, toda de roca, que ahora han llevado allí un montón de maquinaria y de camiones, derribando piedra, arrancando piedra, haciendo muros de piedra. No sé si van a hacer una plaza, un parque o qué es lo que van a hacer allí. Y entonces yo el otro día la impresión que me llevé, digo, bueno, allí nos dijeron que habría 25 millones de euros para gastar de aquí a 2020 o 2025, 25 millones en el entorno del Parque Güell, y yo la impresión que me llevé, digo, con unas cuantas obras de estas que hagan, ya se han ido los 25 millones, porque aquello va a costar mucho dinero. Me gustaría saber, al final, qué ha costado aquello. Entonces, claro, luego ve que incluso dentro del Parque Güell, la valla que se hizo entre la señora Inma Mayor y la señora Fando, que vallaron, partieron el parque por la mitad, el parque se partió por la mitad y pusieron unas vallas, barrotes de hierro. La otra parte, que son 14 hectáreas y pico, que es Parque Güell, está abandonado y está ya el diseño, digamos, de caminos, plazoletas, esas, hace muchos años que está hecho. Y en vez de acondicionar aquello para que todo el mundo se pase por allí,
Pues nada, ahora se gastan el dinero en aquella banda. ¿Eh? Que ya os digo que me gustaría saber al final lo que va a costar aquello y qué es lo que se va a hacer allí. ¿Eh? Y así sucesivamente. Está el compromiso que tuvimos, que vinieron los técnicos, el Eduardo y el señor Conde, vinieron a ver la segunda fase del paseo de este señor Alcoy. Nos dijeron que se iba a estudiar, que se iba a hacer un informe, se iba a hacer un proyecto. No se ha hecho nada. No se ha hecho nada. El pasaje más enro, o sea, más enro, no, el más enro ya se ha hecho, ya se ha hecho. A donde vive la Merced, arriba, que ahora no me sale el nombre. También vinieron todos, casi todos los miembros del distrito vinieron, se hicieron el paseo, tomaron nota, dijeron que para principios de este año que había dinero, que ya se haría algo allí. Ni se ha hecho proyecto, ni se ha hecho nada. Y aquella gente todavía están esperando. ¿Eh? Y si es la zona cero, si es la zona cero, que para el 2020 tiene que estar terminado todo, no solamente la zona cero, sino el conjunto del proyecto Los Tres Turón. Pero esperábamos que al menos la zona cero, este nuevo ayuntamiento más progresista, más de izquierda y que muchos vemos confiados, que se empezara a hacer algo. No se ha hecho nada. ¿Eh? De la zona cero no se ha hecho nada. Y ahora el PAU nos dice otra vez que hay que hacer una plazoleta en la calle Mulver para que pueda girar allí el microbús. El microbús, el día que queráis, yo os acompaño y verás cómo da la vuelta el microbús. O sea que no es problema de plazoleta, es problema de voluntad política, de que unos vecinos que llevan ya ahí 60 años viviendo, que ya se han hecho casi todos mayores, que tienen que subir desde la carretera del Carmelo con los carritos y las bolsas y todo, andando hasta arriba, ¿eh? Y el mismo microbús que viene arriba podía entrar ahí perfectamente, porque da la vuelta el camión de los basureros. Los servicios, entran los camiones y dan la vuelta allí. No me digáis que el microbús no puede dar la vuelta. Y no me quiero hacer más extensivo. Pero ya os digo de antemano que se gastarán los 15 millones, los 25 millones que hay para el Parkwell y todo el entorno, el barrio del COI, el del Carmelo y otro, todo el entorno de aquí, que necesitan arreglar muchas cosas, se quedarán también en la lista para el próximo mandato. Nada más, gracias. Y había una allá al final. Hola. Hola, buenas. Sí, hola. Bueno, quería secundar lo que ha dicho el señor el camino dentro del parque y la iluminación, porque es que es verdad, te vas ahí a las 6 de la tarde en invierno y es que no ves nada y encima te viene un perro corriendo, te asusta, o sea, además es la conexión entre la zona donde del acceso de donde las delicias y la digamos y el parque, o sea que esto sería muy bueno que se iluminara, totalmente de acuerdo. Yo quería preguntar por, no sé si ha hablado porque llegué tarde, la calle de Alguer, que es la calle que baja, que es como un pasadizo, digamos, donde baja el ascensor desde la calle Santuarios hasta la biblioteca Juan Mercé. El último tramo, bueno, desde la calle del Santuario, el primer tramo, está sin acabar. Es una cosa extrañísima, que yo desde que vine al barrio, cada vez que paso por delante, que es una defesio además, con una valla metálica asquerosa y dos plantas, digamos, niveles, los dos primeros niveles, que son las ruinas de las casas originales, y luego el resto está hecho guapísimo, con las rampas, con las escaleras, con los jardincitos, todo ordenado. Es una cosa extrañísima, ¿cómo es que no se ha terminado esa obra? Y ya lleva años así, por lo que me han dicho. ¿Saben a qué me refiero, no? Sí. Vale, pues eso, gracias. I ja sembla que ja estaven, no?, de les intervencions.
A él, sí. Sí. No, el señor de detrás que no ha hablado. Buenas tardes, yo me llamo Miguel García y les quería hablar de las escaleras mecánicas de la calle Llobregós Murtra. Casi siempre están paradas, la mayoría del año están paradas. Estuvieron paradas seguidas desde el 12 de febrero al 5 de abril, el tramo 2 y 3 de las escaleras Murtra. He oído que muchas escaleras automáticas del Carmelo van fatal, pero fatal. Yo he llamado un montón de veces al ayuntamiento, me sé el teléfono que hay aquí de memoria y ellos me han mandado dos cartas, el ayuntamiento tengo dos cartas en casa que dice, hemos tomado nota, pero es que llevo desde que las pusieron han ido mal casi siempre. No es ahora. Y tuvimos que pagar, yo compré el terreno, unas contribuciones especiales que casi valían más que el terreno, ¿eh? Me costaron más de las contribuciones que el terreno hace ya muchos años, en el 64-65. Y tuvimos que hacer, poner primero un poste de luz, después hacer, primero, luego la cloaca, luego unas escaleras de cemento. Como la cloaca era pequeña, estrecha, la tiraron y hicieron otra al ayuntamiento. Bueno, un montón de dinero nos hemos gastado allí y resulta que las escaleras mecánicas ahora pues funcionan muy mal. Ya le digo, he llamado al 900, luego 22, 62, 26. Bueno, un montón de veces, pero más de 1000, no lo exagero. Y por allí suben mucha gente al ambulatorio, mayores con carritos y de todo. He visto cómo han subido casi como en langarillas a gente mayor, cogerlas a la mujer debajo del brazo y subirlas para arriba a terminar. Eso es una. Y otro, tenían que poner un semáforo en la calle Llobregós Murtra, pero urgente, urgente, urgente. A mi mujer ya la pilló un coche hace 2 años, la pilló. Allí hay un colegio en la calle Llobregós que pasan un montón de niños, no sé, a lo mejor 200 o 300, no lo sé, los niños que habrá allí. Pues ahí tenían que poner, o tienen que poner, un semáforo, pero urgente, urgente, urgente. Se lo digo de verdad, ¿eh? Vale, muchas gracias y buenas noches a todos. A usted. A usted. Bueno, sí, creo que ya estaban todas las palabras pedidas. Ya le he respondido. Sí. Que aún no está en marcha, ya le he respondido. Que aún no está en marcha, que empieza la semana que viene y que nos demos un tiempo para ver cómo funciona y trabajarlo con ustedes. Pero sí que le he respondido, ¿eh? Pues no pasa nada, se lo repito, mira. Sí. Bueno, vamos a ver cómo funciona y luego ya sacaremos las conclusiones. No lo saquemos antes de ponerlo en marcha. Bueno. Sí, no, yo creo que primer s'haurà de mirar com funciona, que jo crec que funcionarà bé, però això es posa en marxa aquesta setmana. Sí, aquesta setmana. Sí. Bueno, sí. Si responem a aquest, no? Sí. A aquest torn de preguntes, jo volia, sobre el tema del Parc Güell, que han sorgit diverses coses, evidentment, tot això, el tema, a les reunions de les comissions que es feia, d'aquest pla integral del Parc Güell, es van recollir totes aquestes demandes i a més, sí que estarem vigilants de que aquestes demandes del veïnat del Carmel, sobretot de l'accés, no?, de l'accés des de la part del Carmel al Parc Güell, tot això estigui contemplat. Evidentment, tot això, aquestes aportacions es van recollir i es treballaran ara en el procés que hi ha per realment fer un retorn de propostes que puguin solucionar aquests temes, no? Tots els temes. Evidentment, l'Antonio, que també va anar, es va enviar a la gent que va participar a tots aquests grups i comissions, es va enviar el retorn, no?, el resum de les comissions. Igual, si no té accés al correu electrònic,
el més complicat, però si les persones que van... Bueno, jo també vaig anar i tothom vam rebre després de cada una de les tres sessions com un, sí que un retorn. I igualment sí que està en la web penjat, eh? Després els hi passem a qui vulgui la web, i sí que estan penjades totes les actes, el resum del que es va parlar a cadascuna de la comissió. De tota manera, és això es va fer un recull de totes les demandes, i a partir d'aquí és quan començarà el treball, i que esperem que recullin, perquè hi estarem darrere de que recullin totes les problemàtiques de connexió amb el barri del Carmel, d'accés, sobretot van sorgir moltes coses d'accés. El que ha comentat el Joaquim, sí que el tema de l'accés al camp de futbol, des del Delícies, aquests temes ara s'estudiaran en serveis tècnics. Passarem, igual que totes les demandes, no?, que tenim un sistema, passarem a serveis tècnics i que ho puguin estudiar, no?, realment si no hi ha aquest accés, es pot millorar, igual que l'enllumenat. Això ho recollim, no?, hi ha coses que sí que es poden fer. El tema del, també, que ha comentat dels diners de l'entrada del Parkwell, no?, els 25 milions, això van a diguem-ne, cobrir necessitats dels barris adjacents, no? Evidentment, una part toca a Horta-Guinardó, una altra part toca a Gràcia. Aquesta consulta la podem consultar, perquè això és del barri de Gràcia, el que ha fet l'obra aquesta a la que refereix, ho podem consultar, evidentment, no?, i contestar-li a quan es pot gastar, perquè això és un tema públic, quan es gastarà en aquesta obra, però, evidentment, aquests milions es intentarà repercutir en la millora de temes d'accés, de temes d'obres urbanístiques dels barris adjacents, i evidentment això també repercutirà en moltes obres o petites accions també al barri del Carmel, precisament, no?, que és el barri adjacent. Sí, de hecho, el canvi substancial que té la mesura de govern nova que s'ha fet amb el Parc Güell és que fins ara els diners que generava el Parc Güell es quedaven al Parc Güell per millorar els rosetons, per millorar el no sé què i per millorar el no sé quantos, el patrimoni i tal, que és molt necessari, però també és necessari que part d'aquests ingressos reverteixin a la millora de les voreres de la carretera del Carmel, de Ramiro de Maeztu, del passatge dels jardins de Juan Ponce, etc. El Parc Güell és el parc que més hores obre a l'any, precisament perquè és un element clau de connexió entre barris que, si aquesta illa, diguem, que és el parc, estigués tancada, tindríem un problema per creuar d'una banda a l'altra, i és per això que és un dels parcs que més obre, i que una de les línies bàsiques d'aquesta feina, que ara a principis de maig es convocarà aquest grup on hi haurà també representació del veïnat per veure com es despleguen totes les mesures que veu fer els veïns i veïnes, una de les potes bàsiques era aquesta connexió amb els barris de l'entorn, que fins ara els diners revertien en exclusiva en millorar el patrimoni, i això és una de les coses que ara es posen al dia. Respecte al passatge de Font de la Mulassa i del Solar Verd, això, nosaltres tenim una persona que és referent de tot el tema de colònies de gat i altres temes, que en principi li vam dir que contactés amb vosaltres, i no sé si ho hem fet, sinó, com que ara tenim el correu, el telèfon i tot això, insistirem i us contactarem. Sí que és cert que nosaltres tot el tema de millores del mur i del solar ho associàvem al que parlàvem abans de l'escala, de poder fer l'escala i el mur, perquè al final fer una cosa com molt un pedaç ho veiem difícil per l'estat que està el mur actualment. Vam anar-hi fa poc amb el Joaquim, la gent de Doctor Bové i amb la gent de l'Associació de Veïns de la plaça Font d'en Fargues, i vam estar mirant-ho i donar-li un ús provisional, si pot ser, no?, consolidar aquesta colònia, parlem-ne, però sí que no veiem gaire el tema de fer una millora del mur, perquè d'aquí poc volem tirar endavant l'escala que hauríem de refer el mur de nou, i per tant això no ho acabem de veure, però en tot cas us contactem i mirem si el tema de la colònia es pot fer. I després, tot el tema de la fase 0, de tres turons i així, nosaltres és un projecte que creiem que s'ha de tirar endavant, que ha estat massa temps a la nevera des de que es va aprovar el 2010, i de fet el que estem fent és, d'una banda, impulsar la fase 0, que ja hauria d'estar acabada i no ho està, i per tant ens hem tornat a posar amb la fase 0 dels tres turons, i no només això, sinó que una altra cosa que també hauria d'haver estat feta immediatament a l'aprovar la MPGM dels tres turons, com era fer un avantprojecte de parc que definís com ha de ser tot el parc dels tres turons, com els turons es relacionen entre si, com els barris es relacionen, tot això
que reclamaves amb total raó, estem treballant ara per poder fer un concurs públic perquè els equips redactin aquest concurs, aquest avantprojecte, per tenir-lo abans d'acabar aquest mandat, perquè és un dels objectius d'aquest mandat, és tenir l'avantprojecte del Parc dels Tres Turons, que hauria d'haver estat fet fa temps i que hem estat treballant ara per posar-ho al dia. I respecte al bus de barri, això sempre parlem, que passi el camió de la basura no vol dir que pugui passar l'autobús amb les condicions necessàries de seguretat. Una de les coses que passen és que els autobusos en meitat de la línia no poden fer marxa enrere per garantir la seguretat del passatge. Un camió de la brossa, com que el contingut que porta és molt menys valuós que les persones que es mouen en un autobús, pot fer marxa enrere, pot fer més cabrioles que no un autobús. I és per això que estem pendents i que s'està acabant de fer l'expropiació per poder fer la volta amb condicions. No és que no es pugui fer la volta, és que s'ha de fer amb unes condicions de seguretat que a dia d'avui els autobusos ens diuen que no es compleix. I respecte a Mercè en Rof, és una de les coses que estem treballant també amb la Mercè. Vam fer uns petits arranjaments puntuals per millorar la mobilitat, perquè sí que hi havia problemes de gent que aparcava d'una manera salvatge. Tot això ho vam treballar amb Guàrdia Urbana i amb els veïns d'aquell entorn. Vam fer unes petites millores i això ja ho vam fer, i el que estem mirant és per impulsar la fase zero, que en part també milloraria i dignificaria tota aquella zona. El tema d'acabar el carrer Alguer està clar que s'ha d'acabar, perquè allò queda un nyap allà al mig d'un carrer que està bé, al final arribes i no s'entén com allò està allà. El que nosaltres hem fet els últims mesos és elaborar el projecte per tenir llest el projecte d'arranjament d'aquell espai, que puja uns 230.000 euros l'arranjament d'aquell espai. Ara estem pendents de veure si es pot executar l'obra. O sigui, ara tenim el projecte i per tant hem de veure si amb 230.000 euros podem executar aquesta obra, que nosaltres era una de les coses que també veiem que era important poder... Sí, deia que tenim el projecte, l'hem fet perquè també enteníem que era important acabar aquest carrer, són 230.000 euros i ara hem d'acabar de veure si és viable fer-ho entre aquest any i el vinent, que són els dos últims anys, diguem, que queden de mandat, veure si podem tenir aquests 230.000 euros. De tota manera, tenim el projecte ja llest per si tenim els diners poder-ho fer. I després del tema d'escales mecàniques, és cert que som el districte amb més elements de facilitació de la mobilitat, tant escales mecàniques com ascensors inclinats, amb una diferència bastant gran amb la resta, però sí que és cert que no sempre funcionen com els veïns necessiten i com a tots ens agradaria. És per això que ara aquest any s'han fet dues coses. D'una banda, s'han obert expedients sancionadors a les empreses que fan el manteniment, perquè no estaven donant el servei que s'havien compromès més al signar el contracte, i per tant se'ls han obert expedients sancionadors. Un dels dos que s'ha obert és per una mala atenció al districte d'Horta i Nardó, no al Carmel, però a Vallebron-Montbau, perquè no estaven complint els terminis de resolució d'incidències, no estaven complint tot un seguit de requisits que quan van guanyar el concurs s'havien compromès a fer. I per tant, s'han obert aquests expedients sancionadors perquè el servei públic que estaven prestant aquestes empreses no era el que se'ls demanava i el que es requeria. I per altra banda, també s'ha fet una altra cosa, és que és treure un nou concurs on s'ha augmentat el pressupost per garantir que la resposta d'aquests mantenidors sigui més ràpida, més àgil, quan aquests elements, que sí que és cert que estan a la via pública, estan sotmesos a un ús molt constant, fallen. I per tant, el que sí que garantim, s'ha augmentat un 30% més o menys el pressupost per garantir que la resposta és molt més àgil i molt més ràpida. Bueno, si no hi ha cap altra més intervenció, bueno, ja sabeu que això respondrem, no? Les que puguem via telemàtica amb les dades que teníem aquí. I gràcies per venir a tots i totes. I fins al proper Consell de Barri o a les properes cites que tenim, no? Participatòries. Bé, bona nit.